Sí, aquest millor. Vinga. Doncs bona tarda a tots i totes. Anem fent silenci, ja passen uns minutets. Comencem aquest cinquè Consell de Barri a Horta en aquest mandat. Ja portem una bona estona doncs, treballant aquí al districte i al barri d'Horta i doncs, hi ha moltes informacions i moltes qüestions que calen actualitzant, també perquè sapigueu doncs, actuacions no?, que han anat sortint, altres consells de barri doncs, com estan, que us en donarem retorn de les coses que haguem pogut avançar i de les que no, no? I també doncs, altres projectes que estan a punt o que vindran. Llavors avui parlarem doncs, sobretot informació i retorn de les actuacions efectuades i previstes des del darrer Consell de Barri. Parlarem una mica dels arranjaments al Parc de les Rieres d'Horta, arranjament a la placeta del carrer Canigó, allà al Passeig Vall d'Aura, de la suspensió de les llicències d'obres que afecten el nucli antic del districte per protecció del patrimoni, i explicarem també l'extensió del programa Radars per la cura de la gent gran que doncs, començarà a aplicar-se aquí prop, d'aquí poc al barri. No? Tenim doncs, la sort que podem estendre aquest programa. Això seran informacions breus, i després tindrem dos punts. Un, el desdoblament de l'autobús 185-112, ja sabeu que és un tema que estem treballant, i les primeres actuacions a la superilla d'Horta, que ja se n'han fet algunes, i doncs, com està tot el procés perquè pugui continuar. I llavors ja, a partir d'aquí doncs ja tindrem el torn obert de paraules, on podreu doncs, explicar altres temes que no hagin estat, diguem que no siguin aquests de l'ordre del dia i que ens hagueu fet arribat per escrit. Doncs, bueno, m'acompanyen la vicepresidenta del Consell, la Roser Ballonesta, que no necessita cap mena de presentació aquí al barri, i també doncs el Pau González, el nostre conseller tècnic del districte, el Víctor Valls, el conseller del barri d'Horta, l'Eduard Vicente, que és el nostre gerent, i ens acompanya també la directora de Serveis Socials d'Horta, que aquí no, doncs ens explicarà també doncs, quin és el tema, o sigui, com està la qüestió de radars. Llavors començarem amb l'Eduard, que ens explicarà una mica breument no, aquestes informacions de les actuacions efectuades i previstes des del darrer Consell de Barri. Començo explicant la intervenció, com deia la regidora, que hem fet al Parc de les Rieres d'Horta. Vam començar el passat mes d'agost, una intervenció d'uns 135.000 euros, important, per poder arranjar tots els paviments, també intervenir en alguns jocs infantils i també a les zones del que són les petanques. Aquesta intervenció fàcticament està pràcticament ja acabada, va acabar a principis d'octubre. Tenim una petita àrea de jocs infantils a la zona intermitja que continua tancada perquè hi ha una qüestió de normativa a nivell de seguretat entre els jocs infantils i el pas, diguem-ne, la vora del pas que amb els que dona els jocs infantils, que calia un certificat que precisament ens ha arribat avui, i quan el validi Parcs i Jardins, pues, la setmana que ve ja s'acabarà de retirar i donaríem per tancada aquesta intervenció. Sobretot, el principal amb els paviments. S'havia fet feia anys una obra d'arranjament de tot aquest espai, els paviments que s'havien utilitzat no van servir, s'havien aixecat, i tot això és el que s'ha arranjat des de dalt de tot, on estan les petanques, fins a la part inferior de les rieres i el que és la tarima. Que això, pues, més o menys es va fer un esforç per tenir el més important de cara a les festes d'Horta, tenir-ho arreglat. També vam tenir una incidència, aprofitant que parlem del parc, als jocs infantils d'aigua que hi ha a baix. No sé si us situeu, les fonts, diguem-ne, amb la que juguen els nanos, perquè tal com estan configurades, que hi ha aigua a la calçada, i això els tècnics van avisar que podia provocar algun risc de seguretat, sobretot amb motos, etc., per relliscar amb aquesta aigua. Es va poder fer i va suposar aturar uns dies les fonts.
amb la calor que feia, evidentment, ens vau demanar tornar-ho a reactivar, es va poder fer una intervenció provisional que les va posar en marxa, però acabarem de fer una intervenció més definitiva abans que acabi l'any per acabar de deixar solventada la qüestió i que les fonts tinguin un ús normal. Dit això, aleshores sí que cediria la paraula a la Júlia Laorden, que m'acompanya, la directora de Serveis Socials d'Horta, per explicar la posta en marxa del projecte Radars al nostre barri. Bueno, hola, bona tarda. Sí? Vale. Doncs, bueno, jo estic aquí per explicar aquest projecte que va néixer com un... No se sent? Aquest projecte va començar com una mesura de govern, que això vol dir doncs, que és una mesura que s'aplica a tota la ciutat i en aquests moments a Horta estem en disposició de poder tirar endavant aquest projecte. Em fa molta il·lusió poder estar aquí en un consell de barri doncs, perquè és un projecte que és comunitari, és a dir, que és un projecte que el que intenta fer és fer una xarxa entre tot el barri per donar resposta a la solitud de les persones grans que tenen o la sensació de solitud o que estan soles i tenen algun problema. I aleshores, aquest projecte doncs té... Pots passar, si vols, això? Vale. S'adreça, com he dit, a la població més gran de 65 anys i és un projecte doncs, que jo he aprofitat per aquí, que hi ha tanta gent, que es pot participar de forma individual o les entitats del territori i els serveis. Vale. Per què es fa aquí a Horta o per què es fa en tots els barris? Bueno, aquí al districte us he posat una mica de dades de població perquè tingueu una mica d'idea de com estem a nivell de població en relació al districte i la zona d'Horta tenim 26.467 habitants, que això suposa el 16% de la població del districte, basat en el padró del 2015, l'últim padró. I aquí us he posat una mica de dades de gent gran perquè veieu una miqueta com estem. Us he posat de l'any 2012 i 2015 perquè veieu que hi ha com una diferència del 2012 al 2015 que han augmentat més les persones joves, hi ha menys persones adultes i en canvi ha augmentat una mica el volum de la gent gran. I aleshores, el padró 2015, la gent gran suposa el 24% de la població i dintre d'aquest percentatge tenim doncs, persones que viuen soles de més de 65 anys, que suposen el 22%. I dintre d'aquest apartat també del 24% de persones grans hi ha un 27% que són més grans de 75 anys. Això ens pot donar una mica la idea de com estem en el barri, vull dir que hi ha molta gent gran de fet. Si vols passar. Vale, com funciona Radars? Doncs el primer que es fa és una presentació, això que veieu al centre, que és taula Radars, aquest projecte es portarà endavant amb serveis socials i un grup de suport a nivell de ciutat que té com la titularitat del programa Radars. Val? I amb això què farem? Doncs amb això farem una presentació per tota la gent que estigui interessada, tant a nivell personal com a nivell individual, com a entitats i serveis, i explicarem una mica més en profunditat com farem tot això del projecte Radars, perquè la intenció és que tot el veïnatge ajudi a detectar persones que estan soles o que se senten soles per fer vincles amb el barri. Jo fa molts anys que estic en aquest barri i una de les coses que penso que teniu com a punt fort és que hi ha moltes entitats i hi ha molta col·laboració entre vosaltres i això penso que és una cosa a poder aprofitar per aquest projecte. I després d'aquesta presentació, doncs aleshores es fan diferents taules de seguiment i es fan com propostes per arribar a la gent gran que està sola. Tenim dades de poblacionals més en profunditat que es poden comentar i mirar com podem arribar a aquestes persones. Es contacten també amb farmàcies, amb comerços, una mica per fer de radars. Això és el sentit del projecte, no? Que totes les persones que viuen, treballen
o estan al barri, puguin detectar aquestes persones i conjuntament amb els serveis puguem vincular-les doncs, a coses que es fan en el territori per superar aquesta soledat. Aleshores, aquí us he deixat unes dades per si voleu connectar amb mi, però a més al fons he deixat uns fulls perquè totes les persones que vulguin ser citades en aquesta reunió que es farà amb serveis i entitats per explicar més en profunditat i com començarem el projecte, doncs us citaríem, d'acord? Serà a principis de desembre, per començar ja amb el projecte a desenvolupar-ho al gener, però serà a principis de desembre. Si, no sé, alguna cosa, si volen fer alguna pregunta... Sí. Enviarem la reunió i la informació que hem explicat aquí, l'enviarem a les entitats, a l'associació de veïns també, i així ja la teniu. Sí, ara donem compte molt breument també d'una petita intervenció que s'ha fet d'agranjament d'un espai, d'una petita placeta al final, a dalt de tot del carrer Canigó, cantonada Passeig Valldaura, al costat de l'espai també per a gent gran de Canigó. El que ha estat l'actuació ha sigut arranjar aquell espai, substituir els bancs per bancs de nous i també afegir-ne algun element d'aquests al circuit de salut que, bueno, que van bé per poder practicar un cert exercici a l'aire lliure. Bueno, els que no conegueu aquella part o no la visiteu gaire, doncs passeu-vos perquè podreu veure també com ha quedat aquella part del barri. Esperem que et sigui també un espai benvingut pels usuaris del casal, que en podran fer un ús també i un bon aprofitament. Després tindríem el punt de la suspensió de llicències d'obres, que el fa la regidora. No, doncs us comento, com deia, hi han diferents mesures per tenir cura del patrimoni. El patrimoni, normalment, no, doncs els diferents elements patrimonials més destacats habitualment doncs ja tenen una mesura de protecció pròpia. Però més enllà del que són edificis singulars, si volem mirar de protegir tot un conjunt doncs històric o tot un conjunt com pot ser un casc antic, doncs no hi ha eines específiques, no, com pot ser doncs una protecció reglada d'un habitatge concret, no? Llavors recorrem a eines urbanístiques per treballar aquesta protecció. En aquest cas, el que hem fet és hem decretat una suspensió de llicències que s'acopla una mica. Ah, clar, és que just estem davant. Sí, doncs hem fet una suspensió de llicències en uns àmbits determinats del barri. Això és bàsicament casc antic, la zona Salses Campoamor i també a l'entorn de plaça Bacardí, perquè són espais bàsicament on es concentren, diguem, habitatges amb un determinat valor patrimonial que potser no tenen un valor, cap d'ells un valor super destacat, però sí que en conjunt sí que el que volem és protegir aquest diguem, aquest caràcter històric i de casc antic, no, que tenen diferents parts, no, del barri d'Horta. Una suspensió de llicències vol dir que durant el temps en el que està activa aquesta suspensió no es poden no es poden demanar llicències per enderrocar o transformar cap d'aquests edificis, perquè el que estem fent durant el temps de la suspensió de llicències és un estudi a fons de tots els habitatges, edificis, conjunt històric, etc., que hi ha dins, no, d'aquest àmbit. De fet, els podeu veure aquí darrere, per estudiar doncs, com els podem protegir adequadament
un cop aixequem aquesta suspensió de llicències i es puguin demanar obres, diguem, normalment, no, doncs per fer obra en el barri. Però mentre estem estudiant doncs tot aquest conjunt, el que hi ha és una congelació de les llicències, o sigui, no es poden entrar llicències per transformar o per enderrocar, perquè estem estudiant exactament què és el que hi ha i com podem protegir-ho millor per diguem, preservar a futur, no, diguem, aquest caràcter de barri, de poble, no, que té que tenen doncs molts carrers i molts àmbits del barri. Clar, moltes vegades, no, doncs què és el que fa, no, que un determinat barri tingui doncs aquest sabor de poble o una identitat concreta. Doncs potser no és un edifici ni un altre, sinó un conjunt determinat de carrers, el seu ample, la seva disposició. Doncs això, no, doncs és el que hem de mirar, de protegir i preservar, no, en un barri com Horta, que té doncs aquesta identitat, no, doncs tant de barri i tant de poble antic. Per tant, no, doncs aquest és l'instrument, que sapigueu que continuarà actiu, no, durant un any aproximadament. Això ho vam decretar el 30 de juny, vale, d'aquest any, i per tant doncs té un any de vigència, i durant tot aquest temps doncs estarem examinant també amb experts de patrimoni, no, doncs tota aquesta zona, i doncs a futur doncs ja us explicarem quin és el resultat d'aquesta feina de mostreig, no, dels carrers i edificis de la zona més antiga d'Horta, no, perquè veieu doncs una mica què és el que es pot protegir millor i com. Doncs una mica aquestes eren les informacions més breus. Passem ara al següent punt, que és el desdoblament de l'autobús 185-112, que ens ho explica el Pau. Sí, aquí hi havia una petició de l'Associació Veïns d'Horta i de veïns individualment, diguem, que era que el 185 no estava donant resposta a allò que el barri li demanava al seu autobús de proximitat. És per això que vam començar a treballar ja fa uns mesos conjuntament amb l'Associació Veïns d'Horta i amb altres associacions de veïns dels barris per on passa el 185, una proposta que pogués millorar aquells aspectes que el 185 quedaven coixos. Bàsicament aquí a Horta el que se'ns traslladava era un accés, diguem, a les hores més punta, sobretot a les entrades i sortides de les escoles, que els autobusos aquests petits no podien absorbir tota la gent que volia pujar-hi, això d'una banda, i després la necessitat de millorar la connexió amb l'hospital de referència, l'Hospital de Vall d'Hebron. Amb aquestes dues premisses i recollint també altres queixes, propostes de barris com Sant Genís, Montbau, el Parc de Vall d'Hebron, Font del Gos, etc., altres barris per on passa l'autobús, hem estat treballant i tenim una proposta per desdoblar el 185 amb més d'una línia, recuperant, diguem, els inicis, que ja eren dues línies, el 112 i el 185. Aquí hi ha un mapa que, com podeu veure, és de treball, perquè encara estem pendents d'acabar de tancar la proposta tant amb l'Associació de Veïns d'Horta com amb la de Vall d'Hebron, Sant Genís, etc. Que bàsicament el que proposem és partir l'actual 185 amb tres línies, una que fos l'antic 112 gairebé igual, i per tant que fes el recorregut que fa actualment el 112 per Sant Genís, que és la línia rosa que marca l'Eduard amb la fletxeta, el recorregut de Sant Genís i baixés més o menys fins al Mercat d'Horta. Hem d'acabar de veure on podem posar el final, però vinculat a un equipament potent com és el Mercat i a l'eix comercial que és el carrer Tajo Lisboa, amb una segona línia, que aquesta no toca a Horta, que és el 135, que és aquesta que surt blava, que donaria servei als barris de Montbau i part del Vall d'Hebron. Montbau és el barri més envellit de la ciutat, no té servei de bus de barri, per tant també
aprofitaríem per donar un servei que ara no existeix. I per últim, la proposta seria que el 185 fes el recorregut entre Canyelles, passant per Font del Gos com fa actualment, Horta, tal com fa actualment, i anés creués el barri de Parc de Vall d'Hebron fins a les portes de l'Hospital de Vall d'Hebron i de Sant Rafael, i que per tant hi hagués aquesta connexió. A més, el canvi seria perquè aquest últim autobús que us deia, aquest 185, seria amb autobusos més grans que els que estan fent ara el servei. Serien autobusos mitjans els que farien el servei, i per tant solucionaríem el problema de les hores punta, el no poder accedir a l'autobús. I per tant creiem que resol aquestes dos neguits, diguem, principals que ens traslladava l'Associació de Veïns d'Horta. No és una proposta tancada, perquè volem acabar de treballar-ho amb les diferents associacions amb qui fa setmanes que ho estem treballant, però sí que volíem aprofitar el Consell de Barri per plantejar-vos que és un tema, no? Les mancances del 185 ha sortit recurrentment en aquests 5 consells de barri, bueno, de moment en 4, i el que fem és una proposta de dividir la línia 185 en 3 i que la línia d'Horta fos operada amb uns autobusos més grans per poder tenir més capacitat i connectés amb l'Hospital de Vall d'Hebron, l'Hospital de Sant Rafael, el Cap de Sant Rafael, bueno, tota la zona d'equipaments que hi ha a la ronda. Estem pendents de tancar per quin carrer ben bé puja en aquesta zona d'aquí. De fet, si us hi fixeu en el mapa hi ha un tachón de típics, per tant estem treballant-ho, però sí que la lògica general, diguem, de la proposta és aquesta i volíem compartir-la. Hi ha algunes preguntes que van entorn d'això? Aleshores, si us sembla, si algú té preguntes sobre el 185, obriríem un torn. Sí, a més dels que vulgueu preguntar alguna qüestió, com n'hi ha algunes preguntes que heu entrat per escrit que van sobre la línia 185, suposo que també s'ha dient que es passin ara. Llavors, entre d'altres temes, el Llorenç, Jorge, ens demanava recorregut autobús barri, suposo que... Ara fem arribar el micro. Digueu, si us plau, el nom i si sou d'alguna entitat o si sou veí, perquè queda registrat i així després podem fer millor les actes. Gràcies. Hola. Em sembla que no s'encén. Sí. Acosta't al bé. Hola, em sentiu ara? Sí. Ah, sí. Bueno, jo continuo veient que en aquesta proposta, si es posem ja una mica en plan xirigota, perquè no l'autobús arriba a Sant Joan de Déu, i arriba per altra banda a la Meridiana, perquè jo no entenc com un autobús de barri ha de fer tant recorregut, i més si es divideix en tres, perquè clar, entre el temps de passada i que n'hi ha gent que depèn on té que anar, li surt més a compte anar a peu que anar-hi amb l'autobús, perquè hem de comptar que l'autobús al final qui l'agafa és la gent que té problemes de mobilitat. I jo cada vegada el que sí que veig és que gent que té que agafar el 185 en aquell moment no passa i se'n van a peu, perquè diuen que depèn on van, arriben abans. Continuem fent un recorregut superllarguíssim, no sabem, jo no entenc per què per sempre hem d'anar a Canyelles, quan si és per una connexió amb el metro, podia ser amb un altre, podia ser aquí dalt a Vall d'Aura, i tampoc, o sigui, si tenim un autobús blau que potser va a Montbau, sí, ja m'aprovo, però a Montbau, a lo millor aquest seria més fàcil que baixés a Horta, que faria menys recorregut, que no aquest anar a fer tot el recorregut que està fent. Jo continuo pensant el mateix, perquè una cosa és un autobús de barri i una altra que fem una excursió turística. N'hi hauria una altra d'Ana Maria López Bosque sobre plazos d'actuació del 185 i quan eliminaran els autobusos del 185 d'escalones impracticables i de dos puertas estretes. Sí, en principi, bueno, les preguntes seran aquestes, que un cop detectades les deficiències del 185, una d'elles és, bueno, pues, lo dels retards, un altre dels problemes és lo de les portes, un altre de l'alçada dels esglaons,
I un cop que ja està detectat això, ja s'ha parlat diverses vegades, per qual la solució? Perquè també s'ha detectat que la freqüència dels autobusos és molt de tant en tant, passen segons en quin moment cada mitja hora, i això ja se sap d'altres reunions. I bueno, en principi van comentar, sembla que va ser l'última reunió, que això es tractaria pel 2018, i bueno, això és molt temps per solucionar problemes que poden solucionar molt abans de fer tot això del desdoblament. Perquè bueno, el que comentava el senyor de que el recorregut serà molt llarg, bueno, no seria tan important si la freqüència fos més sovint. Ja està, només això. Perdó. N'hi hauria una altra pregunta també del Josep Maria García. On està Josep Maria? Aquí davant. Aquí davant. Sobre la necessitat de plataformes a les parades. Bona tarda. Reiterar una vegada més el tema de les plataformes aquestes que poseu en algunes parades. Hi ha dues parades concretament que afecten a la part de dalt d'Horta, en què hi ha moltes botigues juntes i sempre hi ha o camions o cotxes de persones que per comprar pomes o per comprar el pa paren al mig de la parada. Aleshores, caldria doncs que hi poséssiu unes plataformes, perquè hi ha molta gent que ha de fer un salt molt alt des de l'autobús fins a terra, quasi bé mig metro ja d'alçada en aquests petitets que poseu ara. Vull dir, a mi em sembla que caldria, molt important, perquè si passeu durant el dia, durant les hores, jo sé, des de les 9 del matí fins a les 2 de la tarda, allà sempre hi ha un camió, un cotxe, i l'autobús no pot parar, perquè ja han aparcats uns i altres i no es pot parar. Aleshores, a mi em sembla que per les persones que normalment utilitzen aquest autobús, que solen ser gent d'una certa edat, doncs és molt difícil baixar de l'autobús. Igualment, si es va complint això que acabeu d'explicar, lo dels autobusos aquests tan menudets que funcionen, que són molt incòmodes per pujar i per baixar, i sempre has d'ajudar la gent a pujar i a baixar, vull dir, em sembla que cal. A més, té un altre inconvenient, que aquests no tenen emissora. Llavors aquests, millor diuen en la web que teniu, diu 25 minuts, i a les 3 minuts apareix aquest petitet. I com és que veniu? Diu, oh, és que nosaltres no tenim emissora. Vull dir, aquests no compten, aquests estan allà d'estrangis. Esclar, vull dir, totes aquestes qüestions dificulten doncs, el bon funcionament de la línia i de l'utilització dels usuaris d'aquest transport. Gràcies. Pau, no n'hi ha més preguntes. Si hi ha algú que vulgui fer alguna qüestió que no s'hagi dit ja sobre el 185 i el 112... Un segon, aixequeu la mà qui vulgui, que no s'hagi dit, No, però aixequeu la mà i espereu un segon que us acostarem al micro, sisplau. Podeu aixecar la mà alhora, qui vulgui intervenir? Molt bé. Un, dos, tres veïnes, pues fem amb aquest ordre. Un, dos, tres. A ver, yo me llamo Amelia León, vivo en la calle Lloret de Mar 72, que es donde dice el señor de poner plataformas. Si realmente se ponen allí plataformas, yo no puedo salir del parking. Es un problema que hay también. Si los coches no pueden aparcar allí, que no aparquen. Yo tengo coche y yo no lo dejo allí. Yo he tenido una plaza de minusválido allí mismo, que mi madre, por desgracia, falleció ya hace año y medio, y a mí me pasaba lo mismo. Yo me encontraba coches en la plaza de minusválidos. Esto no es problema de que se ponga allí una plataforma, es problema de la gente que no es consciente de que allí no se puede aparcar para ir a comprar. Nada más, gracias. Gracias. María Rosa. Jo volia parlar d'aquest senyor que deia que l'autobús tindria que fer un recorregut més curt, però s'ha de tenir en compte que hi ha molta gent que va al CAP i al mercat. No és només qüestió de comerç, és qüestió de... No se sent? Acosta't bé el micro. Bueno, i ara? Així, així. Sí? Vale.
que no és qüestió d'aquest senyor que deia que el recorregut fos més curt, és una incongruència, perquè hem de pensar que el recorregut que fa aquest 185, encara que és bastant llarg veritablement, no li dic que no, però hi ha molta gent que la part d'aquí de Salses, d'Edilla, precisament m'ha trucat una senyora, Rosa, sobretot de fet que jo tinc de pujar a Vall d'Hebró per la meva malaltia i jo no tinc diners per anar pagant taxis, jo tinc d'agafar un autobús. O sigui, és necessari, la ruta s'ha de fer, no sé si s'ha d'anar cap a on ha dit abans, ara no em surt la paraula. No. Bueno, a Vall d'Hebró no es pot treure, perquè és una cosa que ho necessita molt la gent, però sobretot el mercat i el d'això ha d'arribar, ha de poder passar per aquesta part antiga d'aquí, d'aquesta part d'aquí, per recollir la gent. Això és una cosa que no es pot treure. Ara, que veritablement és penós que una cosa que és tan necessària per la gent gran, perquè precisament normalment és la gent gran que baixa al CAP i al mercat, que triguen massa temps, normalment triguen uns 25 minuts. I llavors, clar, escolta, és bastant de rato. Alguna vegada ve un més aviat, però l'horari és massa distanciat. I després la impossibilitat que té per pujar. Veritablement és un desastre d'autobús, perquè hi ha un esglaó que jo necessito que m'ajudi per pujar-lo, perquè també tinc les cames malament. I moltes senyores, a més, van amb el carret, etc etc. Tindria que mirar-se que els autobusos, que si eren d'entrada nous, que siguin factibles per la gent gran i per la persona de falta de mobilitat, perquè és un autobús que fa molta connexió per tota aquesta ruta. I si sempre estem parlant de lo mateix, però no hi posem remei, doncs llavors no resulta. Vull dir que el que valdria la pena és de tenir-ho en compte. I el de més a més, el que no sé què preguntava una persona, del temps de dir, jo crec que ho hem de dir a tothom que sàpiga, el temps que es trigarà, perquè si no, contínuament estan preguntant. Però no deia que ja se solucionava aquest problema? Vull dir, és bastant necessari que, ja que fem un consell de barri, que la gent s'enteri. Res més, gràcies. Gràcies, Maria Rosa. Una paraula més, allà al fons. Jo soc Maria Rosa Rubio i no sé, soc Maria Rosa Rubio i no sé si ho he entès bé. El trajecte del 185 farà el mateix, passarà pel CAP i després per on pujarà? Per els jardins, diguéssim, o per on pujarà? Això és el que volia saber. I si el de Canyelles continua igual? M'ho podeu dir, sisplau, o no ho he entès bé? Molt bé. Em sembla que el Pau té unes quantes respostes a fer. Sí, començo pel final. El recorregut de Canyelles segueix igual. El recorregut pel tros de Canyelles, Font del Gos i el barri d'Horta segueix igual. La diferència és que partim la línia en dos, com havia estat anteriorment. Aleshores, algú preguntava per què no retallem el recorregut així. Nosaltres us ho expliquem aquí, però no és l'únic barri que fa servir el 185. Per exemple, és important des del punt de vista de Canyelles la connexió que fa el 185 entre el barri i el CUAP, que és el CUAP de referència per les urgències de l'atenció primària, diguem, pel barri de Canyelles. I per tant, quan nosaltres vam plantejar el fet de poder escurçar el recorregut per aquella banda, que també ho va proposar l'associació de veïns, i nosaltres ho vam mirar, hi havia aquest impediment de que els veïns de la zona de Nou Barris i zona alta d'Horta tinguessin millor connexió amb el CUAP. En tot cas, fins a Canyelles queda igual, fins al CAP també, i des del CAP pujaria per Avinguda de l'Estatut i el barri de Parc de Vall d'Hebron, per Jorge Manrique o algun d'aquests carrers, per anar a buscar el lateral de la Ronda i poder fer la parada davant de l'hospital per aquesta connexió necessària entre els veïns que necessiten anar a l'hospital regularment, i també, ja, encara no està definit on estaran les parades, però segur que en fa a l'Hospital de Vall d'Hebron, a Sant Rafael i així. Allà faria la volta, tornaria a agafar el lateral de la Ronda i tornaria a baixar per anar a buscar a Botticelli, per a Mariana, Vidal i Barraquer, Botticelli i fins al CAP. I aquest seria el recorregut del 185. El 185 serien autobusos més grans, com el 102, el que puja a Collserola,
que és un autobús mitjà, ni gran ni petit, que a més és d'aquests que són baixets i per tant totes aquestes dificultats de pujar, de baixar de l'autobús en principi quedarien també superades, perquè els autobusos que faran el recorregut aquest del 185 seran autobusos amb el pis més baixet per accedir més fàcilment. A part de que hi cabrem més veïns, és més fàcil accedir-hi. El tema de les parades i l'estacionament indegut i les plataformes ho mirarem amb aquestes dues parades i d'això. I la veïna que plantejava que si posem plataforma no podrà sortir, no pateixi, perquè si només posem plataformes allà on no molesta per res l'accés a guals o aparcaments. No, segur que aleshores no la posarem. Nosaltres no es posa mobiliari urbà a llocs on la gent es quedi tancada a casa. Per tant, si el veí planteja poder posar alguna plataforma, ho farem si realment hi ha un problema de indisciplina dels cotxes, i la solució pot ser una plataforma, però no posarem plataformes a algun lloc on impedim l'entrada a un pàrquing. La idea, i l'altre dubte que sortia també, el tema del calendari, la nostra idea seria tancar quan abans millor un recorregut definitiu, que estiguem d'acord les associacions de veïns i dels diferents barris, perquè això és un autobús que toca molts barris, i aleshores començaríem a treballar amb mobilitat i TMB per quan abans millor fer el desdoblament. Per tal de fer la divisió en tres necessitem un autobús extra, i això sí que trigarà més temps, però en tot cas la nostra idea seria la divisió del 185 i el 112 fer-la quan abans millor, i per tant durant la primera meitat del 2018 que ja poguéssim veure els dos nous recorreguts per donar solució als diferents problemes que hem anat rebent. L'altra línia, la línia extra, aquesta estem pendents de veure aquest autobús extra que hauria d'adquirir TMB per poder fer per donar aquest servei. La proposta és que es mantinguin freqüències i que es mantinguin horaris, però com deia, el 185 amb la mateixa freqüència tindria més capacitat perquè els autobusos són més grans, i em sembla que ja ho tenim. Un moment. Un segon, el micro. Sí, a la pregunta de per què la freqüència dels autobusos no és ara més sovint, tenint en compte que encara no està solucionat el problema, és el que no ha respost. O sigui, després, quan hi hagi l'autobús més gran, la freqüència serà la mateixa. Però ara l'autobús és petit, va molt ple i la freqüència és cada 30 minuts o cada 25 minuts. No es pot solucionar aquesta freqüència? Aquesta és la pregunta que no ha respost. Nosaltres, com que fa mesos que treballem una proposta, la proposta per solucionar els diferents problemes que hem observat, que no és només aquest, sinó que intentem fer una proposta que solucioni més d'un problema alhora, és la que us estem explicant, de dividir la línia en diferents serveis, adquirint un autobús més, i tot això és la solució que donem. Des d'ara fins al primer semestre del 2018 queda mig any, esperem que sigui menys, i si pot ser el primer trimestre millor que el segon trimestre, però nosaltres el que volem és donar una solució definitiva, i per tant ara el servei és serà el mateix que tenim ara. Nosaltres sempre, quan acabem la ronda de consells de barri, parlem amb TMB i amb diferents operadors per mirar de coses com si els busos més petits surten a l'app o no. Aquestes petites millores que són necessàries els hi traslladem, però nosaltres entenem que la solució serà definitiva, diguem, quan nosaltres puguem fer aquest desdoblament amb més d'una línia, que esperem que sigui quan abans millor. Per tant, les freqüències seguiran sent les mateixes fins que fem aquests canvis que esperem que ho solucionin. Haurien de mirar de fer-ho abans, perquè és que van molt plens i d'aquí a 3 o 6 mesos és massa. A mi m'encantaria estar parlant de que la línia ja està dividida en dos i són autobusos articulats, però no, la solució serà lo abans possible, tal com us he dit.
I us estem explicant quina és la proposta de solució que tenim, que l'hem treballat amb les associacions de veïns i que serà el abans possible. I per tant, ja ho sabem que hi ha problemes, és per això que us plantegem una solució als problemes. A partir d'aquí, a mi m'encantaria això no haver-ho de fer perquè ja estigués fet, però no podem anar més ràpid perquè vol dir canviar el material mòbil que roda per la línia, perquè ara tenim 7 autobusos petits i n'hem de tenir uns quants de grans i uns quants de petits, vol dir que els conductors canviïn el servei que estan fent, vol dir moltes coses que no podem garantir fer-ho abans, i això és el que estem treballant. Però... Un moment. Ja l'hem sentit, crec que queda recollit el neguit que té el barri perquè comenci a funcionar bé aquesta línia, s'ha explicat el desdoblament i que és la intenció de poder solucionar tots aquests problemes. Si podem, intentem passar al punt següent. Si n'hi ha alguna cosa que no hagi quedat ben recollida, després també tindràs un torn obert i com et queden més coses, també Llorenç, suposo que podràs afegir també. Deixeu-nos que avancem una mica perquè també tenim un punt que volem fer retorn també al Consell de Barri del que ha estat l'última sessió del grup impulsor de la Superilla d'Horta, on es va poder veure doncs, el final d'aquesta primera part del procés de la implantació de la Superilla, on l'Ajuntament, la part tècnica, ha pogut ja fer retorn sobre tot el que s'ha anat expressant en aquest procés participatiu, sobre totes les propostes que s'han fet des de veïns i veïnes, sobre totes les evidències que hem tingut al llarg d'aquest any de treball. Doncs ara ja tenim una primera proposta d'actuació per part de l'administració en la que doncs, avui us passem a compartir-la també amb totes vosaltres. Si de cas us explico que en el grup impulsor l'objectiu era doncs, donar resposta a totes aquelles demandes que s'havien anat plantejant al llarg d'aquests dies, i que aquestes demandes les hem agrupat en tres blocs grans, els que fan referència a l'espai públic, a les actuacions que s'han de fer sobre l'espai públic, l'altre punt sobre les qüestions de mobilitat i l'altre les qüestions més funcionals sobre les xarxes de bus, estacionament, càrrega i descàrrega, etc. Les anirem veient per parts. Tenim totes les propostes, això és l'agrupació de totes elles, de les suggeriments i propostes que n'hi ha hagut i la resposta que donem. No ens centrarem ara en aquesta visió perquè les anirem veient una amb una i serà bastant més aclaridor. Una demanda que es va fer clarament va ser doncs, repartir més les actuacions a tot l'àmbit de la Superilla. El que proposem és dur a terme diferents accions a la resta de l'àmbit, també prioritzant el carrer Eduardo Toda i no actuant al carrer Rectoria amb una operació estructurant com s'havia previst. També plantegem estudiar la regulació de l'aparcament a l'Avinguda de l'Estatut en Passeig Vall d'Aura, un petit racó que n'hi ha de desordenat i d'aparcament lliure que ara mateix s'està fent servir d'una manera bastant incorrecta, doncs també habilitar-ho per fer un punt d'aparcament que ens permeti gestionar millor també allà les entrades i sortides d'autocars en els àmbits escolars, etc. I doncs, també actuar en l'entorn de l'escola La Salle i els carrers d'Edilla i Congrés doncs, amb actuacions que permetin la reducció de la velocitat en aquest tram. Més demandes. N'hi havia demandes per fer plataformes úniques sense pilones, per ampliar voreres en els carrers estrets, per tenir en compte el pas de vehicles passants per les plataformes úniques, que no es trenquin els materials, tenir en compte la ubicació dels contenidors. Com a resposta diem que prioritzarem les plataformes úniques sense pilones, intentant augmentar el verd i garantint les accessibilitats de residents i vehicles de serveis amb mobiliari per al descans ciutadà. És a dir, tothom amb vehicle també hi podrà passar. Aquestes superfícies hauran d'aguantar el pas de tots els vehicles que hi puguin passar, per tant, seran els materials adequats. Més demandes. N'hi havia demandes d'incrementar el verd a Eduardo Toda perquè són unes voreres molt estretes, sense arbrat en una de les línies, sense perdre tantes places d'estacionament com el projecte inicial plantejava, que eren de 90 places d'estacionament per cada cordó, pujant i baixant, 90 i 90, total 180. L'estat actual, això no és cert, però és perquè ens fem la idea, és un seguit de cotxes aparcats
i el que es proposarà serà generar certs espais, com podeu veure a la part de sota de la imatge, on pugui haver-hi petits espais de descans, en mobiliari urbà, alguna peça de verd, que siguin en llocs estratègics que permetin doncs, aturar aquella persona que està pujant i es cansa, o l'espera davant de les escoles o punts estratègics del propi carrer Eduardo Toda, perquè trobem que és una via de cívica de pas molt intens que ens lliga tant la part nord com la part baixa, on hi ha equipaments esportius, on hi ha equipaments educatius i realment té uns dèficits evidents. Més demandes, incrementar el verd d'Eduardo Toda, doncs aquestes són les imatges del que es pot fer amb una actuació tàctica, no amb una actuació estructurant, modificant la vorera d'una manera en formigó, per dir-ho d'alguna manera, sinó actuacions més tàctiques que ens permetin guanyar espais en punts estratègics i amb diferents solucions. Aquesta podria ser una, com podrien ser unes altres. També se'ns va demanar molt de que vigiléssim la proliferació de terrasses en les reurbanitzacions en plataforma única. L'Associació de Veïns va fer molt d'èmfasi en que les plataformes úniques havien de guanyar-se per la ciutadania i no per posar-hi més taules i cadires. La nostra resposta és que els projectes d'urbanització prioritzaran que aquest augment de l'espai sigui per l'accessibilitat i per les zones verdes i per les zones d'estada. El que venim a explicar amb aquesta imatge és que actualment l'ocupació al carrer Feliu Codina, que és un dels que plantegem fer una actuació estructurant, és d'un 4,5% de la totalitat de l'espai, que tot i això la màxima ocupació possible és al voltant del 9,5%, és a dir, amb la normativa actual es podria arribar a ocupar fins al 9,5% d'aquest espai, però que amb la proposta que fem es limitaria a el que és l'ocupació actual, aquest 4,5%. Per tant, entenem que les plataformes úniques no hauran d'afectar aquest increment possible que podia sortir. Més demandes. Es considerava excessiva la pèrdua de places d'aparcament al carrer Rectoria. Doncs, tenint en compte un esquema de mobilitat que després parlarem, entenem que no és prioritària aquesta actuació de plataforma única al carrer Rectoria i per tant es mantindrien també aquestes places d'estacionament que actualment existeixen. Passarien a parlar d'actuacions bàsiques en matèria de mobilitat. Això és el mateix que abans, un quadre de totes, i ara les veurem una a una i considerarem dos àmbits, les que podem implantar en una primera fase i les que només es farien en cas de ser necessari. Es considerava una demanda que els canvis de sentit no eren necessaris, eren excessius. Amb la proposta que fem ara s'han reduït significativament els canvis de sentit respecte a la versió anterior, a la presentada al juny del 2017. I aquests només s'executaran en cas de que les actuacions que us proposarem fer no donguin el resultat previst. És a dir, si no podem reduir el número de vehicles que travessen el barri amb les actuacions que us proposarem, llavors ens plantejaríem fer algun canvi de sentit, però en tot cas seria molt menor que el que fins ara us havíem proposat. El que implantaríem, en tot cas, el que us proposarien com a canvi de sentit serien les imatges 1, 2 i 3, que són els tres punts de dalt que estan dins del cercle blau, que seria canviar el sentit del carrer Campoamor en sentit descendent fins al carrer Lloret i sentit ascendent del carrer Eduardo Toda. Únicament amb aquests dos canvis de sentit creiem que podríem donar solució, si fos el cas, d'haver-los d'aplicar. En canvi, a l'altre grup de la rodona blava de baix, són canvis de sentit, o bueno, no són canvis de sentit, són dobles sentits que podrem eliminar i una sortida que ara mateix està tancada que també podem executar. Com veieu, tenim un molt a prop d'aquí, que és el carrer Feliu Codina entre Mestre Dalmau i Eduardo Toda, que actualment és doble sentit. La proposta que fem és que en el moment que s'executin les obres de Feliu Codina, poder fer també de sentit únic, baixada d'Eduardo Toda i gir a l'esquerra per Feliu Codina fins al carrer Mestre Dalmau. Mantenir només un únic sentit de la marxa direcció Nou Barris, fins a Mestre Dalmau. L'altre és el doble sentit existent ara mateix en el carrer Chapí a l'alçada de combinació entre Martí i Alsina i el carrer Feliu Codina. En aquest, la proposta és eliminar també aquest doble sentit per mantenir únicament el sentit descendent del carrer Chapí
per no haver d'efectuar aquella cruïlla que ara mateix és tan compartida per persones com per vehicles, com per càrregues i descàrregues, i possiblement sigui un dels punts més desordenats i més necessaris d'ordenar amb urgència en el barri. En aquí proposaríem només sentit descendent. I l'altra que proposem, que també podríem efectuar amb les obres, de fet una de les obres seria aquesta, és l'obertura del carrer Baixada de la Plana al carrer Eduardo Toda, que ara actualment els cotxes no poden sortir directament, al carrer Tajo. El carrer Baixada de la Plana, sortida al carrer Tajo. No sé què he dit, és igual. Eduardo Toda, és que estic obsessionat a Eduardo Toda. No, és la sortida del carrer Baixada de la Plana al carrer Tajo, actualment vorera passant i els cotxes no poden sortir i han d'entrar pel carrer Pere Pau i passar per tota la zona pacificada i haver de traspassar per la plaça Eivissa i sortir per Baixada de Mercat. Entenem que és molt millor que els cotxes puguin sortir a la via bàsica el més ràpid possible i per tant proposem amb una doble semaforització que després veurem també la sortida directa dels cotxes a la via bàsica de Tajo. Més demandes. Dins dels canvis de sentit proposats a la versió del 2017 es provocava que n'hi havia quatre carrers seguits en sentit Besòs, Sant Bernabé, Rectoria, Sant Gaudens i Lloret. Amb la proposta actual es mantindrien dos i dos, tal com veieu en aquesta imatge. Però en tot cas això seria només el cas de fer algun canvi. També s'havia plantejat fer la possibilitat de canviar el sentit del carrer del Vent. Recorda que tot això està penjat. Sí. Tot això no preneu nota, està penjat ja al web d'Urbanisme, ho podeu buscar-ho directament, Superilla Horta, en qualsevol cercador, i els cartells teniu també un codi QR per poder enllaçar. És molt fàcil de trobar aquesta informació. El carrer del Vent també s'havia proposat en algun moment que canviés el seu sentit, però finalment també a proposta de la Guàrdia Urbana i per facilitar la mobilitat interna d'aquell àmbit i a les entrades als aparcaments, doncs es mantindria el sentit actual. Més demandes. Es van demanar revisar fases semafòriques de Maragall, Tajo i Fulton. Doncs, també en el context de la urbanització de Fulton, que posteriorment us ensenyaré, doncs, també es revisaria aquesta solució de les fases semafòriques per donar més prioritat als vehicles que han de tenir continuïtat pel carrer Tajo i no pels que han d'entrar pel carrer Horta. Més demandes. No empitjorar l'accessibilitat en la zona del casc antic de Eivissa. Pilones al carrer de la Plana en comptes de canviar-ne el sentit. No es proposa cap canvi de sentit per a l'àmbit, però s'estudiarà la instal·lació de la pilona en funció de com funcioni el trànsit després de l'obertura de Baixada de la Plana. Estaria bé que el barri seguís pensant en com protegir aquestes zones ja pacificades si realment doncs, podem encara doncs, guanyar una miqueta més d'espai al trànsit rodat de cotxes sense impedir mai el pas dels cotxes dels veïns, per suposat, ni dels serveis. Més demanda, senyalitzar l'accés a la ronda de dalt per Tajo abans d'entrar a Fulton. Ja està. N'hi ha una ara precisa a Maragall que es veu ronda B20 direcció cap a l'esquerra. Esperem que comenci a tenir també doncs, el seu efecte i dissuadeixi el pas pel carrer Horta. Resoldre l'encaix de la rotonda de l'Estatut amb la resta de l'avinguda. Ja s'han fet algunes actuacions en aquest àmbit. S'ha fet tant la que es visualitza aquí, que és com s'agafa el carril quan continua la pujada, que comença un carril de bus i moltes vegades entraven els vehicles directament al carril bus. Creiem que amb la nova senyalització, que és l'estàndard per aquestes solucions, doncs, es veu millor quins són els carrils d'entrada. També s'ha fet una petita obra que impedeix el gir quan vens des del túnel de la Rovira i molts vehicles entraven per el carrer La Plana. Això ara està no només senyalitzat de que no es pot fer, sinó s'ha estirat una mica la vorera per impedir aquest gir i tampoc es pot fer venint des de l'Avinguda de l'Estatut direcció ciutat fent la volta a la plaça, tampoc es pot entrar per accedir al carrer La Plana, com carrer veïnal i pacificat que és, s'ha d'accedir des del carrer Jerez i entrant pel lateral. Per tant, aquestes mesures ja s'han anat avançant. Més demandes sobre instal·lar semàfors.
instal·lar un semàfor a Fabri Puig amb Canigó per girar a l'esquerra. En principi no s'instal·laran més semàfors dels que hem parlat. La presència de semàfors tenim certesa de que incita a l'augment de la velocitat. En cas del semàfor verd es dona prioritat absoluta llavors només als cotxes, i en cas del semàfor groc també incita a aprofitar aquest moment i per tant accelerar. La vorera passant del carrer Canigó, que ara després presentarem, també entenem que desincentivarà el gir a l'esquerra que es fa ara de manera fora de norma a l'esquerra des del passeig de Fari Puig. I bueno, tampoc hem vist que no tenim un espai per generar un gir a esquerra i per tant aquesta semaforització no té cap sentit. Restringir l'accés al barri pel carrer Fulton als veïns i veïnes. Només els veïns i veïnes, volíem dir. Aquesta es planteja deixar accés lliure. No hem estimat mai el tancar el barri al pas dels vehicles, sinó que aquest pas no serveixi només per creuar-nos, sinó per venir, per veïns, per la gent que necessita entrar a Horta i sortir d'Horta, però no per aquells que només ens fan servir per creuar i sortir a la Ronda o per anar cap al túnel de la Rovira. Per tant, es planteja deixar aquest espai d'accés lliure, però també sobre una vorera passant, que ara després veurem. Es plantejava que si n'hi hauria risc de col·lapse al carrer Tajo. Totes les medicions ens diuen que el carrer Tajo té una capacitat suficient per absorbir el possible increment de trànsit. A les reunions passades ho hem anat veient, el grup impulsor també hem donat les xifres que suporten aquesta teoria, que el carrer Tajo haurà i assumirà el trànsit que pugui venir-li, que no passarà ja pel carrer Horta. Però en principi es preveu un bon funcionament d'aquest vial. Més coses sobre les xarxes funcionals, el bus, estacionament, i acabo amb aquest punt. El bus. N'hi hauria pèrdua de cobertura del 185 en la nova ruta de pujada si s'escaigués implantar-la? Doncs en principi no. L'únic que afectaria és un petit tram, que és el de la pujada de Campoamor, que pujaria en aquest cas per Eduardo Toda. O sigui, faria la mateixa peça però per l'altra, pels altres dos costats. En principi entenem que no és una pèrdua que afecti en accés i per tant que seria assumible en el cas de que s'haguessin d'implantar aquells nous sentits de trànsit. La resta del recorregut, com ja us ha explicat el Pau també, doncs quedaria subjecte a les modificacions del desdoblament de les línies. Més demandes. Es redueix massa places d'aparcaments en una zona molt concentrada. Vam ser molt atents i vam ser molt evident la vostra demanda, la demanda del barri, de que afectéssim el menys possible les places d'estacionament en superfície. De la proposta inicial que estàvem parlant entre 180 i 200 places d'aparcament, estem sobre una proposta que ho redueix moltíssim. Estem parlant del voltant de 60, 70, 80 places, depèn de com fem aquestes actuacions també al carrer Eduardo Toda, que ha de suportar 90 d'aquestes places. També veiem que n'hi ha algun guany en algun punt possible, com és el carrer Campoamor, la part de dalt, i aquest aparcament que us deia en el situat a Passeig Vall d'Aura i ara de manera desordenada. Per tant, l'afectació entenem que és menor, però que també doncs, n'hi ha possibilitats a mitjà i llarg termini de poder ampliar algunes opcions dins del barri que puguin reduir encara més els cotxes en superfície. Una de les que us deies era aquesta d'organitzar aquest descampat entre Passeig Vall d'Aura i Avinguda d'Estatut. Ho recollim i regularem aquest descampat també perquè serveixi a les possibles necessitats de càrregues i descàrregues dels vehicles escolars que es mouen per l'entorn. Sabeu que tenim l'Escaladell, el Mare Nostrum, el Regina, el FEDAC, que tots es mouen en el mateix àmbit i que podríem disposar d'un bon punt de gestió aquí. També se'ns demanava la implantació de l'àrea verda pels cotxes dels veïns i les veïnes. Estem treballant-ho amb BCM, que és el gestor d'aquestes àrees, que encara treballa amb criteris antics, que no es corresponen ben bé a les necessitats actuals. Volem que aquests criteris s'actualitzin i que ens permetin ser una eina també per poder treballar-ho amb els veïns i veïnes i com compensar aquesta retirada de vehicles en superfície. Però no us enganyarem que les dificultats les tenim, però que seguim perseverants en seguir treballant aquesta línia per aconseguir àrea verda en l'entorn de la Superilla d'Horta.
també se'ns va plantejar fer algun altre àmbit de càrrega i descàrrega entre Sant Bernabé i Feliu Codina al carrer Salses. De moment no considerem, però si fos el cas de que l'àmbit no pogués assumir tot, o sigui que si n'hi hagués dèficit d'aquesta zona, doncs podríem plantejar-nos fer-ne també aquí un punt de càrrega i descàrrega. Se'ns demanava també doncs, com reubicarem la zona de càrrega i descàrrega del carrer Canigó per apropar-la al carrer Doctor Letamendi, que és l'àmbit més comercial d'aquestes cruïlles. Doncs, el que hem pensat és de crear-ne una de nova i per tant millorar en aquest punt aquesta xarxa. També se'ns deia si n'hi hauria dèficit a l'entorn del carrer Feliu Codina si actuàvem i fèiem una plataforma única. Doncs, aquí el que podem veure és els dos vermells serien els que s'han de modificar. Un aniria pràcticament al xamfrà del davant, a Feliu Codina, a Eduardo Toda, però l'altre a xamfrà, i l'altre es proposa ubicar-ho, el que ara mateix està a Feliu Codina amb Chapí, ubicar-ho a Chapí i Martí i Alsina. Aquestes són les propostes que pràcticament en metros no es distancien de les zones actuals. I fins aquí el que fa la resposta que es va donar al grup impulsor a totes les demandes. Amb això, nosaltres entenem que podem començar a avançar amb el que són projectes per fer realitat totes aquestes demandes que heu fet i la voluntat de pacificar i millorar la mobilitat per dins del barri. Us ensenyaré ara el que són les... Espera, fas escape. Això són els projectes, encara no són projectes executius, per tant no són projectes de detall, no baixarem encara a mirar amb vosaltres què és el que ha d'haver-hi i què és el que no ha d'haver-hi, però el que sí que us volia dir és recordar-vos les primeres actuacions fetes ja a l'entorn de la plaça de l'Estatut per evitar el gir esquerre indegut al carrer La Plana, i anem a veure. Us proposem fer aquestes tres actuacions que es veuen en vermell com a primeres actuacions, que és l'obertura del carrer Baixada de la Plana al carrer, carrer Tajo, una altra vorera passant que és la del carrer Canigó amb passeig de Fabri Puig per evitar el gir indegut, i, o sigui, no per evitar-lo sinó per desincentivar-lo encara més i per guanyar espai, per guanyar un millor espai aquí, que certament és un espai bastant desordenat. I una tercera i de més àmbit, de major àmbit, que és el treballar tota l'entrada del barri des del carrer Fulton al carrer Horta fins a Baixada de Combinació. En aquest farem ara una petita visió de cada un d'ells, sense entrar a detall. Comencem per la Baixada de la Plana. Aquesta seria la situació actual. Com veieu, el gir dels vehicles es produeix cap al carrer Pere Pau i no té sortida en el carrer Tajo. En la següent és la proposta, encara només en un esbós, del que seria doncs, la continuïtat del carrer Baixada de la Plana fins a la sortida de Tajo amb doble semaforització, una a l'alçada on està marcant ara l'Eduard i una altra a la sortida ja en el carrer Tajo, amb temps suficients perquè no caigui cap vehicle instal·lat en el pas de vianants que es mantindria com a vorera passant. Aquesta és la cruïlla del carrer Canigó amb passeig de Fabri Puig. Aquesta seria la situació actual, una cruïlla normal amb un pas de peatons però bastant desregulat i amb molt doble aparcament. I el que proposem seria alguna cosa així, una vorera passant continuada que regulés millor tot aquest àmbit, que evités aquest gir, com us deia, a l'esquerra que es produeix des de Fabri Puig anant cap a Nou Barris i que permeti per això el pas igualment als veïns del barri. I aquesta seria la imatge de tot l'àmbit del carrer Fulton i carrer Horta. Aquí no el veieu al detall, però us ho podreu fixar amb el document si us el baixeu. És l'estudi de tots els elements que existeixen i de tota la xarxa que passa pel carrer Horta, carres i descarres i bus. I aquesta seria la proposta d'actuació. Mantenir una plataforma única a l'entrada del carrer Fulton amb vorera passant fins a l'entrada de la plaça,
i en aquí tornaria a baixar el vial a l'alçada que està actualment per poder donar, bueno, per les necessitats de la zona aquesta de serveis on hi ha la càrrega i descàrrega, on tenim pàrquing de motos i on tenim també la parada de l'autobús. Continuat d'això, tornaríem a pujar un altre cop a Plataforma Única per donar-li continuïtat a tot aquell tros de la plaça de davant del carrer Rajoler i la continuïtat un altre cop en Plataforma Única ja per passar per davant de la biblioteca i arribar-hi fins al pas actual ja alçat al carrer de la Baixada de Combinació. Ja us dic, aquestes són propostes per treballar documents executius que nosaltres iniciem ara i que podem treballar en el grup impulsor i amb els actors que convingui al llarg d'aquest temps per veure on col·loquem cada un dels elements. I fins aquí. Obrim torn de paraules sobre aquest tema. Hi ha unes quantes preguntes que en feien referència per escrit. Començarem per aquestes preguntes per escrit i després, doncs, els que vulgueu, després aixequeu la mà i us agafem paraula. Però de moment hi ha gent que ja ha entrat preguntes per escrit i que les formularà ara. El Llorenç... Vale? Sí, sí. Sí, vale. A veure, jo continuo dient de que el problema més gran que podem tindre a Horta és que l'avinguda de l'Estatut està col·lapsada. Després de molts anys de treballar, a més obligatòriament en cotxe, et dones compte de que vale, ara posarem uns impediments, però si a lo millor dels 5.000 cotxes que poseu vosaltres en algun estudi podem baixar a lo millor 4.000 i algo, però d'aquí 3 mesos, quan la gent comenci, si la gent continua veient de que entrant per dintre del barri arribarà abans a l'avinguda de l'Estat, a la ronda que anant per l'avinguda de l'Estatut, aquest problema el continuarem tenint. O potser l'haurem empitjorat, perquè ara resulta de que tenim uns cotxes que vale, ens agafen una direcció que és Campamor i té una sortida neta a la ronda. De l'altra forma, en començarem a desviar cotxes per dintre del barri, amb la qual n'hi haurà zones que es veuran incrementades amb el seu tràfic i a més agafa zones una mica, diguem, sensibles, perquè n'hi ha dos col·legis com pot ser el Mare Nostrum, com pot ser l'altre que està a l'altra banda, i a més anem a sortir amb un carrer que no té sortida directa, perquè al cap i a la fi el Pagès de Valdaura o tens que anar a la rotonda per agafar l'avinguda de l'Estatut o tens que anar a l'altra banda a buscar la plaça Cal Max. Con lo qual penso que això a la llarga es convertirà en que tindrem més cotxes per dintre del barri, que estaran més temps, que faran més soroll i que contaminaran més. No sé el que opineu vosaltres. Uh-huh. Vale. Gràcies, Llorenç. El Cristian Arbós? Moltes gràcies. Parlo en nom de la plataforma d'afectats de la Superilla Horta, que fa poc que ens hem constituït. A veure, jo bàsicament el que veiem d'aquest projecte és una cosa com bastant curiosa, perquè primer se'ns diu una cosa i després resulta que presenteu una cosa que és radicalment diferent. Això vol dir determinades coses, o els estudis tècnics en un principi no es van fer bé o no us acabeu de creure el vostre propi projecte, no? Aquí hi ha diverses coses. A veure, la plataforma no suposarà mai a millores pel barri, és evident, clar que sí, tots som veïns d'Horta i tots volem que el barri d'Horta millori, però és que no entenem quina millora serà pels veïns, per exemple, del carrer Tajo, que veuran incrementat el trànsit al voltant d'un 30-40%, amb més increments de fum, amb més increments de contaminació sonora també. Això és una cosa que diria que és com bastant plantejable. Tenim dubtes de que el fet de reduir la velocitat via una plataforma al carrer Fulton tingui cap mena d'efecte dissuasori. És a dir, a veure, això és una de les coses que jo crec que s'ha d'entendre. A veure, ens sembla molt bé que s'hagi reduït el que seria el tema d'eliminar places d'aparcament, està bé,
però nosaltres entenem que 60-70 són encara excessives i que encara hi haurien vehicles per dintre del barri buscant alguna mena d'on poder aparcar els seus vehicles. Això també genera contaminació, menys segurament que el projecte que vosaltres teníeu principalment previst, però això segueix generant un problema també de contaminació. A veure, què més? A veure, Feliu Codina, a veure, hem de recordar una cosa que aquí s'està oblidant, és que hi ha dues places d'aparcament per a persones minusvàlides. Què fem amb aquestes dues places d'aparcament? Tres, perdó. Què fem amb aquestes tres places? En aquestes persones, quina solució se'ls hi dona? Podran aparcar igualment, encara que es peatonalitzi el carrer? Si poguessin aparcar igual, des de la pròpia plataforma ens ho podem arribar a mirar. Però entenem que les persones també tenen els seus drets. Per tant, hi haurà més gent que vol intervenir. En resumits comptes, és un projecte que no està gens clar, és un projecte que no té cap mena de consens i que aquest projecte, insistim molt des de la plataforma en aquest sentit, de que es faci una consulta popular vinculant als veïns del barri d'Horta per saber si volem aquest projecte o no el volem. Perquè estem parlant de molt, estem parlant d'afectacions directes, estem parlant dels nostres diners, dels nostres impostos, i crec que tenim el dret de, com a mínim, votar aquest referèndum. Jo us emplaço, ja sé que ara parlar de referèndums és un tema complicat, que segurament no és el millor moment, però jo us emplaço a fer una consulta popular vinculant, que ho exposeu a tots els veïns del barri, que tots els veïns del barri puguem votar aquest projecte. Que surt que sí, endavant, fem-lo, i sense cap mena de problema, tot el contrari, d'això es tracta, també de democràcia. I una última cosa, una de les parts que del costat del carrer Fulton, val? Que també és zona superilla, allà jo us diria una cosa, simplement jo crec que m'entendreu bastant bé. Les parets callaran quan el poble sigui lliure. Moltes gràcies. Merci, Cristian. El Tomàs Combo. Combo, volies parlar de la superilla? Perquè Corbo, perdó. Era de la superilla o d'altres temes de mobilitat? Si no... Vale, sí, ara superilla, vale? Després tenim torn de paraula obert, les coses que no siguin superilla per després, vale? La superilla, jo pregunto, per què salten aquests carrers que... Espera, el micro així, vale? Així. Vale. No, així. Ah. Així. Vale. Pues, parlant de la superilla, per què pugen cap amunt i deixen tres carrers ahí que no entren a la superilla, que són a Sant Tomàs, Consort i Palafós. Per què salten de Sis Rivero i tot això està ja superilla, baixada de la Plana està superilla, baixada de Rivero, combinació i tot això i saltaix de Horta fins cap amunt. Què passa amb aquests tres carrers? Que no són de Horta també, no és casc antic, perquè jo feia obres i m'han dit, no, solo te poden donar tant metres de elevado perquè està en el casc antic, però resulta que ara no està en el casc antic. Que ara se pujan cap amunt a un casc antí i deixen aquests carrers sense mirar. Què problema hi ha perquè salten cap amunt? I després una altra cosa, ja que això, les he mandat una carta amb un munt de fotos que els camions tenen que pujar des de sota amunt a per la vorera, perquè no hi ha espai. El carrer mide 4 metres, 3,95. Cada cotxe ja mide 2 metres i pico. Estan aparcats, no sé per on volen que vagin els camions que miden 2 metres i mig o 2 metres i pico, tenen que ir per la vorera. No poden sortir la gent al carrer i a cada 2x3 tenir la situació de que s'ha enfonsat la vorera. Del gas, de la llum, de l'aigua i de tot. O sea, no entenc, com no, jo he mandat una carta allà, un escrit, i no m'han contestat a res. M'han contestat, però no m'han dit res. I això en quant a la superilla. Jo voldria saber per què s'han passat cap amunt i han deixat els seus tres carrers. I després, de cara a la mobilitat, pues ja parlaré. Vale? Gràcies. Doncs moltes gràcies. La Ana Maria López. Perquè parlava dels canvis de sentit d'Eduardo Toda i el carrer Lloret. Sí. Bueno, és una mica el mateix que hem dit abans, no? Per aquí he vist, el carrer Lloret de Mar serà pujada. Eduardo Toda, des de Lloret de Mar cap amunt.
Sí o no? Sí. I de Lloret de Mar cap a baix anirà cap a baix. La pregunta és quins beneficis té que aquest tros de carrer sigui puxada i quins beneficis té per tota la gent que viu a la part de dintre de Lloret, o sigui, d'Eduardo Toda, Canigó, Edilla i tot això, tot el tràfic que començarà a anar pel carrer Lloret de Mar. Perquè es carregarà, bueno, ja ho han dit abans, es carregarà de tràfic una zona en la que hi ha moltes tendes i és un carrer estret que té a més cotxes aparcats, que si es planteja treure'ls també serà un problema, i jo no li veig el benefici, perquè a més quan comencin a anar els cotxes per Lloret de Mar comencen a trobar-se cruïlles d'aquestes que són complicades a Canigó, a Edilla, i no veig els beneficis. En quant a lo del carrer Tajo, que pot absorbir molt tràfic, el que sí que volia preguntar era què passarà quan hi hagi festes i què passarà quan el carrer Tajo se talli, per on aniran els cotxes. Ja està. Gràcies. La Laia Huguet. Hola, se'm sent? Sí. Sí, sí. Val, doncs jo, a veure, volia parlar sobretot del tema de les pèrdues de places d'aparcament. He vist que heu fet un gran esforç per evitar treure moltes places i s'agraeix, la veritat, s'agraeix molt. No obstant, sí que veig que encara queden unes 60 places que continuen perdent-se quan tenim bastant dèficit d'aparcament aquí a Horta. Llavors m'agradaria saber si aquestes... Si igual es recuperaran carrers on no s'aparca ara, o s'habilitarà algun tros o per ficar aquests cotxes, perquè clar, no poden estar al llim. D'altra banda, a veure, l'anterior consell, no l'altre, crec que va ser, es va comentar el tema, una miqueta així de puntetes, de la zona verda. Saps allò que s'ha de pagar per aparcar? Es va comentar llavors i no s'ha comentat més. Entenc que s'ha anul·lat això? Ah, vale, perfecte, gràcies. Vale, i ja per últim, més que res pel tema de reubicar cotxes, he sentit, no sé si és veritat, però he sentit que treuen el coap d'aquí dalt, on quin carrer, Sant Gaudenci? Són aquests? Sí. Ah, clar, aquí es van treure places d'aparcament per habilitar l'entrada a les ambulàncies, que dius, lògic, vale. Però clar, si el treuen, aquest carrer es pot recuperar l'aparcament, no? Bueno, gràcies. Vale, gràcies. La Maria Rosa Graell. Rosa. Rosa. No, no, és perquè em parlis tu. Ho passo al meu company. És per parlar de la plataforma única del carrer Fulton. Sobre la... Vale. Bueno, és igual. Jo també, no fos el cas, també volia comentar una mica lo de les plataformes úniques en dos conceptes, el tema urbanístic i el tema per a les persones invidents. En primer lloc, les persones invidents no tenen un camí guiat si és plataforma única. Ells amb el bastó o es guien pel bordillo, diguem, o per la línia de façanes. Al desaparèixer el bordillo, només els hi queda la línia de façanes. Llavors això vol dir que no pot haver-hi cap element que obstrui el pas de la línia de façanes, i com aquí en el dibuix es veu que seria plataforma única de la plaça Eivissa fins a la baixada de la combinació, ja us puc avisar d'antuvi que hi ha una fruiteria al carrer Horta que posen caixes invadint el que ara ja serà plataforma única. Per tant, això ja ho hem de sospesar i tal. I en segon lloc, els elements de la composició d'aquesta plataforma única, l'experiència que tenim aquí a Horta és una mica desagradable, perquè vulguis que no, el camió de les escombraries hi ha de passar, els camions de repartiment també, i es malmet el paviment destinat a rodadura. Jo hi he estat fent una visita últimament a Gràcia i en el carrer Astúries, i visc que és plataforma única i està ben diferenciada la zona de rodadura. I a més a més, la zona que està asfaltada
hi ha com unes pedretes de canto rodat que la persona invident sap que està passejant per allà perquè ho nota o bé amb el bastó o amb els peus. I l'altre dia passava i es van apagar les llums, va haver un apagón i sabia exactament per on trepitjava gràcies a això. I això, des de ja porta anys allà fet a Gràcia, no està malmès, o sigui que ha donat bon resultat. Doncs bueno, ja que anem a fer plataformes úniques, dono la suggerència de que aquest material que tant èxit té a Gràcia que es faci aquí a Horta. Aquests dos conceptes, invidents i qualitat de la plataforma. Doncs molt bé, merci Joan. Responc a aquestes, responem a aquestes que ja tenim unes quantes i després obrim, obrim torn per la resta, però ja portem sis o set, set preguntes i responem. A veure, una mica el, també enganxant amb la primera pregunta del, del Llorenç i també la de l'Anna Maria López. El sentit de tot això és bàsicament alliberar espai a dins de la superilla que ara mateix està ocupat per trànsit de pas o per vehicles aparcats perquè sigui un espai més pacificat i amb plataforma única perquè es pugui diguem, doncs, ocupar per part de la gent. Això, ara mateix tenim determinats carrers que degut al seu sentit de, actual són útils per utilitzar-los per passar directament cap a avinguda de l'Estatut. Els carrers amples, els carrers que han de carregar-se, diguem que han de tenir sobretot la funció de transportar vehicles de pas, doncs són els carrers amples, són els que estan fets per això. Els carrers petits de casc antic han de tenir un trànsit doncs purament veïnal i vehicular, no? D'origen o destí, però no han de servir perquè els cotxes passin i, o sigui, vinguin i vagin per allà. Han de servir únicament per poder arribar al seu destí o per poder sortir d'allà. Per tant, aquestes propostes de canvi de sentit, el que es fa és evitar que els cotxes utilitzin el casc antic d'Horta per accedir i evitar-se la via per on han d'anar de forma prioritària, no? Doncs, a la ciutat estem dissenyant, no, doncs un espai per cada mode de transport, els cotxes per les vies amples que estan fetes per portar-los i que tenen lloc perquè hi puguin passar, i els carrers petits i estrets doncs únicament per trànsit vehicular, i si es poden fer en plataforma única i que només siguin per veïns i per algun cotxe molt puntualment, doncs molt millor. Per tant, no, tenim aquestes, aquestes jerarquies diferents de carrers que ara mateix, si els cotxes passen per tot arreu, doncs no serveixen, perquè llavors tenim tots els carrers, siguin amples, estrets, petits o grans, que serveixen per lo mateix, pels cotxes, i punto. La idea és que els cotxes passin per on han de passar i llavors alliberin la resta d'espai perquè la gent el pugui utilitzar amb tranquil·litat sense pensar-s'hi que li sortirà un cotxe de vés a saber on. Perquè únicament el cotxe en aquests espais serà un convidat. O sigui, els carrers seran purament de la gent i els cotxes que hagin de passar de tant en tant perquè hi tenen l'origen o el destí hi accediran a poc. I els cotxes que hagin de passar ràpid pels carrers que són per quan s'hagi de passar ràpid. Llavors, també s'explicava, no, que els canvis de sentit, i això també és la part bona d'aquest tipus de canvis, que es poden modular, canviar i adaptar en funció del que s'observi, no? Doncs, diguem, tenim una proposta, anava a dir de partida, però no és de partida, perquè realment, no, doncs ja s'ha participat moltíssim i s'han rebut moltíssimes aportacions amb les quals enriquir-la i millorar-la, doncs totes aquestes propostes són perquè això mateix no passi. Si tot i així apliquem aquests canvis i veiem que encara hi ha cotxes, no, com deia el senyor Llorenç, que continuen anant per dins del barri quan no han de passar, doncs aplicarem altres canvis per evitar-ho, però anem a poc, anem suau, no? Si veiem que amb les primeres modificacions això ja es, ja es talla d'arrel, doncs no cal que en fem més. Si veiem que els cotxes continuen fent el tonto per dins del barri en lloc de passar per on els toca, doncs farem altres modificacions, no? Doncs és aquesta el sentit, no, d'aquest tipus
d'aquest tipus de modificacions, que a més, no, direm com són barates i progressives, es poden aplicar i adaptar en funció dels resultats que observem tots plegats, no? I això, no, doncs aquest és el sentit d'aquest tipus de canvis. Sí que es comentava, no, que hi han alguns carrers com que si no els tinguéssim en compte, no? Doncs, clar, ja ens agradaria tenir pressupost per fer plataformes úniques a molts altres carrers d'aquest àmbit de Superilla, però això no és possible i de moment comencem, no, per les zones, doncs més prioritàries, diguéssim, o sigui, zones, no, doncs que tenen més vida veïnal, que s'utilitzen més com a espai de pas dels veïns i veïnes i que per tant si es fa, no, i també com a espai de compres, no, i que si es fan plataformes úniques s'utilitzaran potencialment per més gent, no? I llavors una cosa no treu l'altra, perquè això són actuacions progressives que es poden fer guanyant espai. En tota aquesta operació hem intentat, no, doncs que es perdin, que no es perdin massa places de pàrquing, però això és una suma zero. Vull dir, els espais que ara mateix estan ocupats per cotxes, la idea és destinar-los a que els ocupi la gent. O sigui, simplement així, amb la qual cosa, si els espais l'ocupen els vehicles aparcats, doncs no estaran disponibles com a espai d'estada, com a espai per la gent, com a espai de pas, no, com passava abans, no, doncs a la plaça Eivissa. Doncs a plaça Eivissa ara tenim una zona molt més lliure, a més també hem fet, no, doncs una ordenació de terrasses, no, que fa, doncs, que quedin delimitades en una zona concreta i la resta de la plaça queda lliure, no, doncs perquè la gent hi pugui passar. Doncs aquesta és la mateixa filosofia, treure-li espai al cotxe perquè la gent, doncs, tingui més espai. I això es fa d'una manera equilibrada, evidentment, no, doncs no traiem tots els espais d'aparcament, no, encara que, bueno, hi han espais que sí que es necessitaria actuar, no? Doncs sí que hi ha gent que diu, bueno, doncs hi ha carrers que encara no hi esteu actuant. Doncs en un futur, no, doncs anirem incrementant aquestes actuacions. Però l'objectiu és especificar-ho tot plegat. I sobre el tema de les plataformes úniques, no, i tots els temes per persones amb mobilitat reduïda. Les places d'aparcament per persones amb mobilitat reduïda sempre es reubiquen, o sigui, són places que no es perden perquè són, o sigui, persones que necessiten aquest espai, doncs precisament perquè tenen alguna limitació i es reubiquen en l'espai més proper possible, que pot ser una cruïlla adjacent o un espai molt proper perquè això no es perdi. Clar, les plataformes úniques són la millor solució que existeix per persones grans o per persones amb cadira de rodes, que no tenen cap tipus de barrera, no, i que poden anar perfectament per un lloc o l'altre. Per les persones invidents, les plataformes úniques a vegades són un espai que no saben interpretar ben bé del tot, no? Doncs el Joan ens explicava, a Gràcia hi ha diferents solucions, no, com aplicar un paviment a una zona o una altra perquè puguin diferenciar-ho amb el bastó. Això a nivell de ciutat s'està fent diferents proves amb col·lectius de persones amb mobilitat reduïda i persones amb invidents, o sigui, persones invidents, perquè la idea és buscar una solució de plataformes úniques que, doncs, evidentment, les persones amb cadira de rodes ens demanen que fem més plataformes úniques, les persones invidents ens diuen, ojo, que nosaltres podem tenir algun problema, no? Doncs la idea és que puguem fer aquestes plataformes de manera segura per donar, diguem, resposta a les necessitats d'accessibilitat de tothom i alhora que les persones invidents tinguin algun tipus de guiatge. I això, doncs, s'està treballant específicament amb el col·lectiu perquè hi hagi una solució definitiva, que és habitualment aquesta del paviment de Gràcia és una. Últimament el que ens estan demanant i la solució de consens que han trobat, vull dir això entre ells, o sigui, que les persones invidents trobin una solució que les persones amb mobilitat reduïda també els agradi. Vull dir que l'equilibri, no, és entre tots dos col·lectius i els hem portat a fer una prova pilot tots dos junts, no, perquè aplicar solucions que serveixin tant amb uns com en d'altres. I la solució és més o menys, no sé, l'haureu vista d'altres espais, una franja de botonadura
que es diu, o sigui, una, un tros de paviment que té doncs, com, uns, com unes rugositats que es poden col·locar diguem, com una línia i que llavors les persones invidents detecten amb el bastó i que és, així poden guiar-se tant per la façana com per aquesta botonadura i saben que si traspassen la botonadura això ja és un espai on poden passar cotxes encara que sigui un espai pacificat i els cotxes passin molt de tant en tant perquè aquest és l'objectiu. Que una persona amb cadira de rodes, un nen, una persona gran que no camini bé, pugui moure's tranquil·lament sense pensar que li sortirà un cotxe de vés a saber on. No? Doncs aquesta és efectivament aquesta, aquesta, idea de la, aquesta idea de la superilla i de totes les especificacions que estem. De totes maneres, els temes d'accessibilitat, Barcelona és ciutat molt pionera, estem treballant també solucions més tecnològiques, de fet estem treballant Nova York i Barcelona conjuntament per buscar també solucions tecnològiques que ens ajudin a guiar a les persones invidents en espais en plataforma única. Tot és un tema molt recent, no? Perquè sempre s'han fet plataformes úniques pensant en les persones amb cadira de rodes, no? I els, diguem, els invidents doncs, plantegen ara determinades qüestions. De fet, bueno, és un orgull estar en una ciutat no, que és tan avançada en termes, de, en termes d'accessibilitat, no? Perquè aquí hem col·laborat doncs, molt bé amb les entitats i la solució a la que hem arribat en aquest pilot, que de fet també és a Gràcia, no? Doncs, ells estan conformes i el que farem ara és un cop tinguem la solució definitiva que estigui validada tant per persones invidents com per persones amb mobilitat reduïda, aplicar-la diguem, de manera automàtica a totes les plataformes úniques de la ciutat que es vagin fent. No únicament a les que es vagin fent en superilles, no? Sinó que cada vegada que es faci una actuació de plataforma única que ja incorpori de partida aquesta solució. Vale? Doncs, més paraules, que hi havia moltes mans... Vinga, doncs comencem per aquí. Sí. Del carrer Tajo, quin tema era? Ah, sí, vale, no, clar, el carrer Tajo, evidentment, doncs està fet per absorbir una quantitat determinada de trànsit, tot el trànsit que està circulant actualment per dins del territori de la Superilla pot passar perfectament pel carrer Tajo sense problemes i així el que fem és alliberar l'espai de l'interior de la Superilla per utilitzar-lo, no, doncs per usos veïnals i això doncs no produeix cap tipus de problema al carrer Tajo perquè té perfectament espai, lloc i carrils, no? per poder circular aquests vehicles, que de fet no són tants. La qüestió és que quan estan ficats en carrers tan petits com els que són els carrers de Casc Antic d'Horta, doncs semblen molt més perquè estan en un lloc que no els hi pertoca i que no els correspon. I en canvi, no? Doncs carrers més amples els poden absorbir sense problemes perquè estan fets precisament per això, no un carrer de Casc Antic que està fet per reservar els veïns. Un segon. No, hi ha molta, en tot cas, hi ha molta gent que està aixecant la mà i parlarem. Doncs vinga, aixequeu la mà tots que vulgueu, que tingueu algun dubte sobre la superilla. Els que ja heu parlat anireu al final, eh? Perquè, doncs, a veure, doncs comencem per aquí, aquesta noia. Digueu el nom i si pertanyeu a alguna entitat abans de parlar, perquè quedi registrat a l'acte. Em dic Ana de Torrontegui, no sóc part de cap entitat, però sóc veïna del barri. Perdoneu que no agafaré el temps per fer una pregunta, sinó per fer una contra al que em sembla que s'està sentint a la sala. Gràcies per la proposta. Jo sí veig que hi ha molts problemes, però com en tot, que es trobaran solucions. Crec que sovint oblidem que hi ha xifres com 428.000 morts a l'any a Europa per contaminació i que propostes com aquestes intenten donar resposta a una problemàtica molt seriosa per la salut de tota la població, que estic convençuda i entenc i empatitzo amb la gent que té problemes de mobilització, però que el cotxe no és la via del futur i que per tant propostes així em sembla que potser les hauríem de contemplar més no per avui, ara i nosaltres, sinó pels que venen per davant, que la construcció dels pobles i les ciutats no són pensant per jo ara, i per tant que només volia fer
fer sentir que hi ha opinions també positives, amb molts dubtes. Jo hi ha moltes coses que he explicat, doncs, que si me les imagino penso, ostres, i com el mercat absorbeix tenir el carrer amb més circulació del barri, no? Com trenca aquesta vinculació entre el nucli antic del barri. En tinc molts de dubtes, però em sembla que segurament s'han d'anar treballant. Agraeixo les sessions de treball que donen oportunitat per fer preguntes que us ajuden també a vosaltres, segur, de ben segur, a refinar el projecte, i per tant tots els veïns fan molt bé de venir i participar, però instaria la gent que no desesperi, que no ho vegi negatiu, i que treballem amb la visió de que fem les coses per mirar endavant, no amb el que ens passa ara, que no passa res. Doncs per aquí al darrere, aquest senyor, digueu el nom, vale? Hola, moltes gràcies, em dic Albert Prieto, soc veí del carrer Martí Alsina. He sentit tota la vostra exposició. Perdona, pots tornar a repetir el nom? Albert. Prieto, vale. Del carrer Martí Alsina. I després d'haver sentit tota la vostra exposició he entès que no es canviarà la direcció, el sentit del carrer del Vent, i que el problema estava en el tros de que hi ha entre Martí Alsina i el carrer Feliu Codina, que serà de sentit descendent. Bé, a mi em perdonareu, però no us sembla un contrasentit que el carrer Torrent de Mariner sigui direcció ascendent, i que quedi tallat per les escales que donen a Feliu Codina? Aleshores s'obligarà a tots els veïns del carrer Torrent de Mariner, més tots els veïns del carrer del Vent, a girar per Martí Alsina, i quan han fet tot aquest vol se'ls enviarà cap a baix, cap al carrer Tajo, per un carrer que, com vostè molt bé ha dit, és un carrer estret que difícilment podrà absorbir tant de trànsit. Hem de pensar que en aquesta zona, jo he calculat que hi ha 6 pàrquings, algun d'ells gran, no? I tot això per salvar 50 metres, que són aproximadament 50 metres, no sé si són 25 o són 70, que hi ha entre Martí Alsina i Feliu Codina. Potser n'hi ha 70, no ho sé, disculpi'm amb això. Però aleshores ens obliguen a anar cap a baix quan no se'ns permet una sortida, com vostè bé ha dit, per un carrer més ample, que ens doni pas a les rondes, que és per on volem anar, perquè si no hem d'anar per Tajo, però ens envien per l'avinguda de l'Estatut, que ja quedarà saturada, o ens envien direcció a Vall d'Hebron, però si volem anar direcció a Besòs ens quedem tallats. És que hem de baixar tot Chapí, hem de pujar tot Tajo, hem de anar per Fulton o pujar a Horta, o hem d'anar contra direcció, contaminarem encara més, sí, perquè hem d'anar direcció Vall d'Hebron, no? Girar una altra vegada, agafar la ronda, quan jo trobo que, per exemple, tots els carrers com Salses, etc., que donen a Feliu Codina, poden girar a l'esquerra, Mestre Dalmau, i tenen una sortida, si no per l'entrada de la ronda, que ens és més propera, entren per l'altra ronda, però és que nosaltres no podrem fer-ho, això. Estem condemnats a baixar, i a més per carrers estrets. El que puja del carrer Tajo per Torrent de Mariner ha de pujar cap amunt per fer el mateix recorregut de baixada. Jo visc allà i no hi veig una altra sortida, i tot per 50 metres, perquè l'altre pujarà. Dic jo que Chapí puja. El tros de per 50 metres no podem pujar. Jo hi veig inconvenients per tot arreu, però li aporto una solució, perquè no ho posarem tot negatiu. La zona de súper, que és on descarreguen els camions, per què no s'habilita a Feliu Codina una petita zona que no quedi com zona d'aparcament? Que ho està sent, ja hi és, però no està ben utilitzada. Però això els veïns no ho podem evitar. No podem evitar. Aleshores, aquest tros de 50 metres, que només són 50 metres, si arriben, donaria pas a dos cotxes, el que puja i el que baixa, i ens estalviem tot aquest vol. És que és molt. Gràcies. Uh-huh. Vale, gràcies. Aquí al costat hi havia un... sí, tu mateix. Bona nit. Francesc Molines, de l'Associació Veïns d'Horta.
dues coses per al projecte general de Superilla. És una que es tingui en compte la col·locació dels contenidors pels residus perquè estiguin el més a prop possible, perquè al haver-hi variacions de girs i de direccions pot ser que els camions de recollida de contenidors diguin no, per aquí no hi podrem passar, haurà de ser més lluny. Doncs que estiguin en compte els contenidors, que estiguin a prop dels veïns perquè es pugui reciclar al màxim. I l'altre és sobre els paviments, que els paviments aquí a Horta i altres parts del districte que s'han fet de fa poc temps són de rajoleta, encara que sigui per vianants, però com que també hi passaran vehicles, siguin els de públics, siguin els dels garatxos, aquests de rajoleta duren poc, perquè s'estova el suport i al cap de poc temps salten, les rajoles s'afluixen i això. Llavors el paviment que han fet alguns barris que han fet superilles, per exemple a Gràcia, és paviment asfaltat encara que sigui per vianants, que l'asfalt dura molt més temps. Res, gràcies. Moltes gràcies. Passem a aquesta banda d'aquí. Ah, vale, hi havia també... Hola, em dic Dori, soc d'aquí del barri d'Horta. Volia saber els beneficis d'aquesta superilla perquè no la veig per cap lloc. Perquè un carrer sigui peatonal i sigui millor, penso que se va crear un follon de trànsit per tot arreu. És el mateix que van fer en els autobusos. Abans tenien el 185, que era un autobús gran, tenia un recorregut més curt, lo vas canviar per un més petit i què ha passat al final? Que lo teniu que tornar a canviar perquè no ha anat bé. És a dir, no ves el benefici d'aquesta superilla. Aquí, aquest senyor. Hola, bona tarda. Em dic Manel, soc de la zona d'Horta. Jo tinc una casa que dona al carrer Alt de Mariner i carrer Baix de Mariner. Per tant, i tinc el pàrquing a la zona de Baix de Mariner. Per tant, la meva entrada i sortida del cotxe és pel carrer Fulton i carrer Horta. Però el que he entès ara continuarà més o menys pels veïns igual que està ara. El que sí que vull és recordar que el carrer Baix de Mariner, que és aquell tan estretet que hi ha on estava abans la pastisseria Mallol, sembla un carrer oblidat. Quan es va fer la zona peatonal no es va fer. S'ha fet la biblioteca i no s'ha fet. Ara torna a estar, podríem dir, en la zona aquesta de la superilla i d'aquesta que aneu a fer ara immediatament i no s'ha tocat. Pel que m'afecta a mi, que potser els altres veïns, jo tinc allà el pàrquing i haig de canviar els pneumàtics perquè vaig encaixonat en les voreres. Llavors, simplement, almenys en la part que a mi em toca, tinc dues persones grans, una que fa diàlisis i té també a passar a buscar-lo pel carrer Alt de Mariner, o sigui que puguin passar els furgons aquests de tipus ambulància. I llavors, per d'allò, que se'n recordeu d'aquest carrer i que hi ha pàrquings. Penseu que aquest carrer, l'entrada i sortida sempre la tinc que fer pel carrer Horta, perquè per la part de darrere hi ha uns arbres que no deixen fer el giro correctament per un cotxe. Simplement és això, és com veí afectat a la zona. Vale. Moltes gràcies. Aquí al fons, és que hem anat molt endavant i al fons hi havia alguna paraula. Gràcies. Mariona Trabal, del carrer Rectoria. De cap entitat. Les veïnes de Rectoria ens anem una mica tristes cap a casa perquè ens havíem il·lusionat amb això de la plataforma única, fora cotxes, m'imagino que arbres, i ara resulta que el carrer Rectoria no és prioritari per 29 cotxes. Què passa amb aquell tros de la Unió Esportiva Horta que sota, l'únic que no s'edifica,
que a sota hi havia d'haver un pàrquing. Hi haurà un pàrquing o no arriben els diners i només ens fan tot allò que ens fan? Si es fa un pàrquing amb una planta més avall hi caben els 29 cotxes i el carrer Rectoria torna a ser un carrer bonic que ja s'ho mereix perquè en aquests 40 anys l'hem anat desgraciant, sobretot la banda de baix. Aquí al fons hi havia... Sí, aquesta gent. Hola. Jo sóc la Gemma Sanpietro. Se'n sent? Sí. La Gemma Sanpietro. Sóc veïna i a més comerciant. Sí? Només comentar dues coses. No ens acabeu de convèncer el fet de que el carrer Eduardo Toda amb Flucodina, que és com una T natural de descàrrega, els comerços que hi ha al voltant i la piscina i els juïssos del costat, no? És un eix de descàrrega natural i el fet de que canvieu la direcció del carrer no ens convenç que això es pot reduir molt el soroll i el que és la contaminació dels cotxes. Això per una banda. Per l'altra banda, i això és una opinió personal meva, crec que esteu buidant el barri de cotxes, però per l'altra banda s'està omplint de motos i la prova està en que és quan feu la plataforma aquesta del carrer Fulton, la plaça Ibiza està convertint en una zona que és com un territori com anxa de les motocicletes. No? Jo crec que la plaça Ibiza cada vegada la veig més plena de motos perquè el que són les places legals estan plenes i la plaça, si aneu en divendres, està plena. Què passarà quan el carrer Fulton sigui una plataforma única i a part de poder aparcar a dojo per on els dona la gana les motos, a més agafen una velocitat brutal. Jo crec que també heu de posar una mica d'encís amb aquest problema que el que deixa de conquerir el cotxe ho conquereix la motocicleta, no? Em sembla? Sí. Jo crec que fa més soroll i molesta. A més, les motos van per on volen, no? I fins i tot poden fer maniobres il·legals, sí, no? Perquè una moto es pot ficar per on vol. No? I l'altra que m'han comentat aquí, faig una mica de portaveu, és què feu a Filucodina quan feu la plataforma amb les 5 places de minusvalia que hi ha i si donen algun tipus de solució. Que ja ho he dit. Digue'm. Bueno, a mi m'han dit que ho comenti aquí, de portaveu. I ja està. Sí, em deia Xavier Muñoz, veig que el carrer Rectoria, fins ara carrer Afortunat, el que no sé és com quedarà després de l'actuació de l'Ajuntament. El que sí que voldria saber si la superilla, que el que s'està parlant és de pacificar el trànsit rodat, si em podeu dir si el carrer Rectoria específicament quedarà pacificat o quedarà alterat a la tranquil·litat que teníem fins ara. Aquesta una. Dos, em fa por pensar que ara aquell carrer és d'aparcament lliure, l'ocupen els veïns i per el que he vist a internet es vol convertir en zona blava, el qual significa que serà un continu de cotxes. Dic, si no és zona blava, callo, però si és zona blava això serà tot el contrari a la pacificació d'un carrer. I tercera, si teniu previst que el tema de la superinstal·lació de la Unió Esportiva Horta, això pot perjudicar els veïns de l'entorn en quant a la intensitat del tràfic que pot haver-hi. Vale. Gràcies. Bona nit, Lluís Pujol del carrer Porto. L'actuació, perdó, mandat anterior, nosaltres vam crear la plataforma de veïns d'Horta, no, de carrer Porto. Aleshores, més que res, perquè va ser amb l'actuació de tallar el carrer Porto de sentit de baixada a Jerez, aquell tros de davant, i nosaltres l'entrada al carrer Passatge de la Plana, carrer Curt, que tenim allà al pàrquing, tenim que donar la volta fins dalt de tot i tornar a baixar, quan surts del túnel de la Rovira, no? I baixar per Jerez. Aleshores, el que estem demanant una altra vegada és que si es pogués fer, com aquell senyor diu, que són 20 metres nosaltres només, l'actuació de doble sentit per davant del carrer Porto per poder entrar a dintre el passatge de la Plana. Simplement és això. Amb l'actuació de que els autobusos podrien parar abans i llavors poder fer un doble sentit de deixar passar aquell tros de carrer. Hola, em dic Carme i sóc veïna. És que en tota la tarda, en tota l'estona no he sentit que parléssiu, que mencionéssiu el garatge que hi ha a la plaça Ibiza.
i voldria saber si està previst que es pogués continuar entrant i sortint, entrant pel carrer Fulton i sortint pel carrer Horta, que empalmes en Campoamor i vas a dalt. Només és això. No, abans ho he deixat per escrit quan he arribat una pregunta només que aquesta setmana estan previstes fer obres al carrer Rectoria i la meva pregunta és si tenia que veure amb la superilla o és un tema a part. Hola, buenas tardes. Yo me llamo Mohtar y soy de la Asociación de Vecinos de Horta. Simplemente, bueno, hemos participado en los trabajos nosotros de la superilla y la idea es que estamos contentos realmente del proyecto, digamos, y pensamos que es una buena cosa que se busque, digamos, ganar sitio para los vecinos y en contra, digamos, del coche. Esto es una buena cosa para el barrio y en este sentido sí que apoyamos el proyecto y simplemente hemos dicho que se hagan actuaciones que no sean irreversibles, porque la idea es encontrar, digamos, soluciones, no empeorar las cosas. Por eso hemos pedido siempre que se empiecen por soluciones poco costosas, porque las cosas poco costosas y que no sean irreversibles, siempre para buscar soluciones a los problemas. Una idea que una solución que no funciona se puede cambiar, ¿de acuerdo? Esa es la primera idea. Otra cosa, digamos, se ha hablado mucho en la teoría, digamos, de ganar espacio al coche, y sí, el coche es muy contaminante, pero bueno, esto ya es un problema mucho más gordo. Habrá que tener, digamos, un servicio público de transporte a la altura. Tenemos un buen servicio de transporte público, pero no está, digamos, a niveles de otras capitales, quizá para dar un servicio donde el servicio público de transporte sea más atractivo que el coche. Actualmente, desgraciadamente, no es el caso siempre, ¿de acuerdo? Hay mucha gente que nos encontramos obligados a utilizar el coche porque el servicio público es deficiente, ¿de acuerdo? Tercera cosa, se ha hablado mucho de aparcamiento y aprovecho, digamos, esta reunión. ¿Hay una posibilidad de, se ha pensado en hacer alguna actuación en la calle Lisboa para regular la zona de aparcamiento? Hay un espacio que se está utilizando, pero de forma anárquica y no está bien asfaltado ni nada. Podría ser una solución, es verdad que hay que dar una solución a los aparcamientos, y porque bueno, es un barrio donde faltan aparcamientos, digamos, soterráneos, y por lo tanto, de momento es la solución que hay. Se podría mirar, digamos, de hacer alguna actuación en esta zona de la calle Lisboa, más arriba, para dar alguna más, una solución, digamos, a la gente a nivel de los aparcamientos. Gracias. Vale, moltes gràcies. Reafirmar-me en com és en el que he dit. És a dir, cada vegada que es planteja el projecte de la superilla aquest barri, cada vegada genera més dubtes, potser massa dubtes com per portar-lo a terme. Víctor, sí. Vale. Jo el que us diríem bàsicament és que traslladar el problema de la contaminació d'un lloc a un altre, això no és una solució. Això és una improvisació. És a dir, les superilles per se no solucionen el problema de la contaminació. El problema de la contaminació es combat d'unes altres maneres. Sí. Vale? És a dir, vosaltres tal com ho teniu plantejat, almenys nosaltres ho veiem d'aquesta manera, és quan feu el desviament per Tajo limitant a Fulton a 10 per hora, si s'incrementen els vehicles, la lògica diu que si s'incrementen els vehicles vol dir més fums pels veïns d'aquella zona i més soroll pels veïns d'aquella zona. I estem parlant també de contaminació acústica. És que ara això jo crec que hi hem d'insistir bastant, perquè si per protegir una zona del barri, que em sembla molt bé que es protegeixin zones del barri, sempre ho hem dit, des de plataforma sempre us ho direm, les obres, si són bones pel barri, som els primers de dir-vos-ho. Però, a veure, però és que s'estan perjudicant a veïns d'altres zones del barri d'Horta, i no només a la zona de Tajo o Lisboa, perquè
vosaltres mateixos ho heu dit. O sigui, sí que és cert que a Eduardo Toda hi haurà, no traureu tantes places d'aparcament, menys mal que esteu rectificant l'animalada principal que teníeu prevista, però seguirà havent-hi una gent que amb el seu cotxe estarà buscant pues, per Canigó, estarà buscant per Lloret, estarà buscant per Edilla, etc., que són carrers tradicionalment tranquils i que amb el vostre projecte incrementen també el trànsit en aquella zona. Si és que és, per una, és una qüestió simplement, simplement de lògica. O sigui, si passen més cotxes per una banda, més contaminació i més contaminació acústica. O sigui, per tant, d'un projecte que primer vau començar d'una manera, després l'heu canviat radicalment no sé quantes vegades, jo no sé si les vostres previsions són encertades o no. Ens podeu donar una garantia de que el projecte Superi a Horta funcionarà? Perquè en tants canvis, a mi em dona la sensació que ni l'Ajuntament de Barcelona ho té massa clar. Insistim. Els barris són dels veïns, totalment d'acord. Doncs els veïns tenim el dret a decidir si volem la Superi a Horta o no. I en això serem, des de la plataforma, ho insistirem moltíssim. Això els veïns ho hem de votar. Moltíssimes gràcies. Molt bé, Llorenç. Aquí una última paraula, Llorenç. Hola, em dic Llorenç i visc al carrer Congrés. A veure, sobre el que s'ha parlat avui, jo voldria fer alguna pregunta o potser alguna aclaració. La primera sorpresa que m'hi endú és el tema de que l'autobús fa aquest recorregut en part perquè s'ha demanat que la gent pugui anar al Coab d'Horta. Jo t'hi dic, és una sorpresa perquè fa 4 mesos una veïna que viu a Fabra i Puig, millor dit a Francesc Xavier, al costat de l'església, va anar allà al Coab d'urgències i li van dir que no li tocava i no la van atendre, que si tenia que anar al seu Coab tenia que anar a l'Avinguda Borbón. O sigui, m'estranya que una persona que estigui visquent al carrer Fabra i Puig, plaça Sant Francesc Xavier, no pugui anar al Coab d'Horta i sí que puguin vindre la gent de Valldaura, de Canyelles. En però tot bueno. Cas, en tot cas, no, aquest Consell no serveix per exposar casos particulars, si no, aquest cas particular que té alguna dificultat que ens ho faci arribar. Però que a part hi ha un altre tema, que jo penso que si una persona ha de fer tot aquest recorregut amb l'autobús per anar al Coab d'Horta, suposo que abans es quedarà a la residència o a un altre hospital, perquè vamos, si surt malament, quan doni tota la volta, que poden ser com 40 minuts o més, pot arribar catatònic al Coab. Després, el pàrquing del Pagès Valldaura, que parleu, a veure, és un pàrquing que ara s'està, és caòtic, el que tu vulguis, però s'està fent servir. I no crec que es guanyin gaires places sobre el que s'està fent servir ara. Perquè ja està fent això. Estem parlant de la idoneïtat dels carrers. O sigui, si a Horta n'hi ha un carrer que a més té voreres amples, té bancs i té arbres per deixar els veïns caminar passejant, a més dels cotxes, és el carrer Campoamor. O sigui, ara quedarem que per una illa hem de donar la volta per mig barri. Penso que continua sent una incongruència. El tema de l'Abrat del carrer Eduardo Toda em sembla molt bé. A Horta n'hi ha carrers com el carrer d'Illa, com el carrer Congrés, que les voreres són, com o molt, en sort, igual d'amples que Eduardo Toda, que penso que són menys, i tenen arbres. O sigui, que es poden plantar els arbres i on correspongui, que poden ser X, plantar 4 bancs, que si vol es pot agafar una plaça d'un pàrquing, però no fa falta començar a fer plataformes senceres per posar 2 bancs amb un arbre. Jo no he sentit o no m'hi he assabentat què penseu fer amb el tema d'aparcament del carrer Feliu Codina, la part de darrere, o sigui, perquè en el primer plan, des del passeig Urrutia fins a Eduardo Toda, s'eliminava tota una filera d'aparcaments. Jo no sé si això ho manteniu o no, jo no l'he vist o no m'hi he assabentat, podria ser culpa meva. I després una altra cosa, estem parlant molt bé que el tema de la contaminació, el tema dels cotxes, però també és una cosa, o sigui, el carrer Campoamor està col·lapsat potser a les 7:30 del matí quan tothom va treballar i després
talla per aquí per anar a buscar la ronda, però el resto del dia el 80% o més dels cotxes i veïns que passen són veïns del barri. Entonces, tots aquests canvis a la llarg el que està és afectant a la mobilitat dels veïns del barri. Gràcies, Llorenç. Em sembla que la Roser, com a vicepresidenta del Consell... Res, volia dir molt poques coses, una cosa molt petitona. Resulta que aquí s'ha desprestigiat que el projecte vagi tenint canvis, quan a mi em sembla precisament que això és una qüestió positiva, perquè s'han recollit totes les propostes, s'han estudiat i s'han fet els canvis a partir d'aquest projecte. Això no vol dir que no es tingui clar el primer projecte i que no es tingui clar aquest, sinó que demanem sempre, o almenys per mi és importantíssim la participació, i el que valoro és que s'hagin les aportacions que s'han fet s'hagin estudiat i s'hagin posat, diguem-ne, amb la millora o amb el que creiem que és millor, que és una qüestió que no és d'un ni de dos, sinó de tota la gent que hem vingut aquí amb els, diguem-ne, en els tallers que s'han fet i que s'hi ha treballat força. Per tant, que dir que el projecte, doncs, primer és un projecte, després és un altre, després evidentment s'està dient que si no acaba de funcionar com estigui previst finalment, hi podran haver canvis. Jo crec que això hem de fer un esforç per veure-ho positivament, no negativament. Sembla que ningú pot pensar que tenir un espai més pacificat pugui perjudicar a ningú. Al contrari, em sembla que tothom volem que estigui més pacificat i que estigui el més bé possible. De tota manera, això no és fàcil. I per tant, jo us emplaço a que participeu, sabeu que està penjat en la web de Barcelona, que ho podem mirar i podem perfilar més, i feu aportacions, perquè el que s'ha pogut veure claríssim és que les aportacions s'han recollit i que s'ha treballat a favor del que deien els veïns. I per tant, doncs res, només volia dir això i gràcies. Merci, Roser. El Víctor donarà resposta, perquè han sortit preguntes molt, molt concretes de carrers, de sentits, de Cruïlles. Sí, intento ser molt sintètic, molt ràpid. Sí, que tenim també moltes preguntes al torn obert. El 185 ha d'arribar al COAP des de Nou Barris, sí, són del seu àmbit d'influència i són veïns que han d'accedir a aquest COAP. De fet, van fer moltes mobilitzacions perquè no els agradava, però i es van mobilitzar perquè no volien arribar fins a Horta, però és el COAP que els hi toca, no és la nostra gestió decidir quin CAP va a cada veí de la ciutat. Sobre el pàrquing de Lisboa, i els pàrquings en superfície són pàrquings del barri de la Clota, òbviament els tenim en compte. Ara mateix la Clota és un barri que absorbeix estacionament dels barris de l'entorn, estan patint prou el que és l'accés de vehicles a la ciutat, i que ha d'haver-hi alternatives de transport, sí, és cert, per això treballem paral·lelament 112, 185, la xarxa ortogonal, etcètera. Abans havia dit, les obres de rectoria són de la Superilla? No, és una pavimentació, un asfaltat nou que es fa a la vegada que s'ha fet ja el de Campoamor, que ha quedat tot nou i bueno, que ara els cotxes disfrutaran. Sobre el garatge a Horta, es podrà entrar i sortir? Doncs igual que s'està fent ara, no es modifica res en la proposta de cap canvi de sentit, ni en el que es queda ni en les futures, si és que s'haguessin d'implantar. En Lluís Pujol del carrer Porto ens deia sobre el passatge a la Plana, el carrer Curt, els canvis de sentit, la voluntat és no fer dobles sentits, per tant no es proposa fer cap canvi dels que n'hi ha ara en el mateix àmbit. Veí de Rectoria ens deia que si s'ha de fer zona blava al carrer Rectoria, no, si algú ha sentit campanes d'això, doncs no n'hi ha cap voluntat de fer cap zona blava al carrer Rectoria. Es desestima el carrer Rectoria al fer plataforma única perquè no n'hi ha una proposta de mobilitat que acompanyi aquesta sí, que la faci possible i que ens la determini. És cert, seguirà com està fins ara, ordenat amb una filera amb un cordó d'aparcament. I arribarà el temps en què tot l'àmbit de la Superilla es pugui arribar a pacificar. I amb això sumo a la demanda que n'hi ha sobre el carrer de Baix de Mariner. És cert, serà l'únic carrer que quedarà en el mig del casc antic que no tindrà una plataforma única a banda dels que falten, que deia el senyor Corbo, del carrer Santo Tomàs, etc.
però és un àmbit petit, valorarem a veure com podem abordar-lo, a veure si és possible donar-hi solució també amb les intervencions que es puguin fer, amb les intervencions que es puguin fer. Més enllà, el carrer Santo Tomàs, el carrer són carrers veïnals també, que en el moment en què l'administració pugui, doncs haurà d'abordar la seva peatonalització, la seva pacificació. El que hem dit sempre, la Superilla és un àmbit molt gran, ara podem fer petites actuacions, després podem fer actuacions més estratègiques, més contundents a el que és el carrer Feliu Codina i el carrer Chapí, també en plataforma única. Avui no hem parlat perquè serà en matèria de treball més endavant, de com les abordem, i avui us hem ensenyat el que eren les primeres propostes d'abordar, doncs hi ha primeres solucions per després poder-les valorar i poder seguir compartint la necessitat de nous canvis o de noves millores. Els projectes, ens agrada dir-los projectes màrtirs, per això, perquè pateixen la modificació que fem entre tots, veïns i veïnes, de lo que són les seves propostes inicials. Sempre ho havíem dit, era un projecte que calculava els òptims i els màxims. Quan es parlava de les places d'aparcament que es podien treure o les que s'havien de deixar, doncs sempre parlàvem de la capacitat màxima d'aquest projecte. Com veiem, la proposta que us fem és una proposta que modera aquesta intervenció, que pretén atacar els punts que creiem i hem vist i hem evidenciat entre tots i totes que eren necessaris, i entendem que aquesta es portarà una millora substancial a la mobilitat en el barri. Perdó, hi havia alguna pregunta sobre motos també. Sí, és cert, s'han d'ordenar les motos en l'espai, és cert que les motos ocupen espai quan és plataforma única, també s'ha de procurar que el seu estacionament no sigui sobre vorera, i per tant tota proposta que puguem fer d'actuació en l'espai públic ha de comportar on van les motos. La proposta que es faci també per ordenar l'àmbit de plaça Eivissa també contemplarà on van les motos, si és que traiem algun dels dos cordons d'aparcament de motos que n'hi ha, els haurem de posar tot al costat. De fet, ja estem actuant també de la manera més de la pressió de la Guàrdia Urbana sobre segons quins àmbits del casc antic, perquè les motos no ocupin aquest espai del carrer que han d'ocupar les persones. El carrer Pere Pau ha sigut un dels àmbits en què més s'ha actuat, també s'està actuant a plaça Eivissa, al carrer del Vent, etc. Però bueno, és també una manera, és mica en mica, anar a conscienciar a tothom, a tots els veïns i veïnes. Perdó, el Jordi Molina, els contenidors de reciclatge. Sí, està previst en el document on han d'anar situats tots els serveis. Jo, si de cas després hi ha alguna qüestió més particular, o la podeu consultar en el document directament, o us podeu adreçar a nosaltres i l'acabem de comentar en un àmbit més reduït que no aquest, perquè ja són les 9 i 10. Sí. Doncs molt bé, passem al torn obert de paraules, que es fa tard i... Sí, però... Hi han diverses preguntes que necessiten de resposta. Intentarem acabar-les el més ràpid possible. El Ferran Pérez. Bé, a mi m'agradaria preguntar si seria possible fer un punt verd mòbil al Parc de la Unitat, com ja s'està fent altres punts de Barcelona. Per tal de millorar, bé, ara que s'està promocionant tot això del reciclatge, el reciclatge selectiu. M'agradaria demanar si es podria fer un punt verd mòbil al Parc de la Unitat per tal d'afavorir el reciclatge selectiu. Vale. Moltes gràcies per la brevetat i la concisió, que a més, diguem, si tens únicament aquesta pregunta, ves per a tot el Consell de Barri i fer-la tan breument és per aplaudir. Gràcies. Doncs el senyor Ignasi Simó. Ja està respost. Sí, vale, sí, en veritat eren temes de pavimentació i asfaltat. El senyor Leif Thorson. Sí, no, em sentiu bé? Sí, era una pregunta molt concreta. Volia saber a Campadró com estava. Hi havia una suspensió de llicències i em preocupava. Vale. Merci. El senyor Tomàs Corbo, els temes que no són Superilla, que eren de mobilitat. Un momentet. No, és simplement si tornaran a posar el semàforo de Fulton, de baixada de combinació a Horta, que l'han tret i des de doncs han començat a passar més cotxes. Vale. I la Maria Rosa de l'ascensor? De l'associació de veïns. No, això de l'ascensor ho portarà la meva companya i després jo diré l'altra pregunta que tenia. Molt bé.
Hola, volíem fer una proposta de que l'ascensor que hi ha al CAP, que comunica el barri d'Horta amb el barri del Carmel, que es, el tancament estigui sincronitzat amb el transport públic. El metro tanca, si més no els dies laborables, com a mínim allargar el funcionament de l'ascensor a les 12 de la nit. Sabem que això és un tema de ciutat, però com a nosaltres intentarem posar-nos en contacte amb els altres barris i pressionar des de tots els barris, perquè no té sentit que és un transport, és una mobilitat, que tenim el transport públic que tanqui a les 12 de la nit dels laborables i que l'ascensor tanqui a les 11. Això en aquest ascensor que té que comunicar dos barris, doncs provoca molts inconvenients a molta gent gran que té molts problemes de mobilitat. Si això no és així, això s'està incentivant a que s'utilitzin més els cotxes. Aleshores, com a mínim això, que funcioni. I aleshores serà una millora, creiem, molt gran. Vale. Gràcies. Bueno, ara em toca a mi. Jo volia parlar sobre els carrers malmesos que tenim de Pere Pau i Sant Pere Miquel. Perquè veritablement, com ha dit el company Molines, el fer les zones aquestes com si fossin semipeatonales, les llambordes i tot això estan trinxades. Per què estan trinxades? Perquè passen el camió de les escombraries, passa per Pere Pau i surt a la plaça Eivissa. Podria, bueno, ara si s'obre el carrer potser tinguem sort i que no passi, però veritablement està al terra de Pere Pau i Sant Pere Miquel, estan trinxats, i no dic de la baixada del mercat, que hi ha uns clots que si algú es cau allà tindrem que fer una reclamació a l'administració, perquè n'hi ha un clots per culpa de les obres que a més s'han fet per allà, que han vingut camions per recollir els sacs de les runes, i sobretot passen molts, molts cotxes per plaça Eivissa. O sigui, el poder baixar per la plaça de les Masies, enfilen, normalment passen més per Pere Pau que per Sant Pere Miquel, però estan completament els dos trinxats. I a més, volia fer una reclamació de que hi ha molt poc part de, com es diu això, de quan venen els serveis, la carga i descarga. Llavors ens trobem que la plaça Eivissa sempre està envaïda completament per la part de l'oquesa davant de la caixa, aquell trosset que hi ha, que els cotxes es posen entre els pilons, que jo a vegades hi ha camions bastant grossos que venen que no sé ni com poden cabre a dintre d'aquells pilons. O sigui que tindria que haver una vigilància més estricta amb la Guàrdia Urbana, que ja li he comentat alguna vegada al Sergi Amposta, que ja ho ha mirat, però clar, és molt difícil, perquè és que a més no hi ha puesto per tota la carga i descarga que hi ha a la plaça Eivissa, perquè no és només els bars, que a més també serveixen al Quimet, també serveixen a l'altre, i clar, agafen, separen allà i agafen una carretilla i comencen amunt i avall i es triguen allà doncs, més de mitja hora aparcats. I això també, aquests camions grans que han vingut, fora de la Coca-Cola, que és un camió bastant gran, i el de les cerveses, normalment aquests dos sí que agafen el cantó de carga i descarga de davant del bingo, però els altres, que són ben grossos, i aquests també ens estan trinxant tot el pavament. O sigui que tingueu en compte que a més també, bueno, perdó, que també hi ha hagut veïns que m'han dit que també recordi que no són els únics barris, jo ho dic perquè són els que ja tenim més visibles i em diuen de mirar una miqueta de fer alguns barris de l'entorn de que estan també bastant malmesos. Heu fet a Campomor. Fem consells de barri a cada un dels barris. O sigui, tenen l'oportunitat de dins-ho en el seu propi barri. Però teníem alguna coseta més? No, ara jo ja no, ja s'ha acabat. Doncs n'hi ha alguna paraula més, però hem de tancar les paraules, que alguna cosa que no s'hagi dit, que no sigui sobre la Superilla, perquè hem tingut temps, portem un any treballant-ho, alguna qüestió que es vulgui aclarir, aviam, agafo les paraules, perquè s'havien fet per aquest ordre. Una allà darrere, dos, tres,
i tornem a darrere 4, 5, 6, 7. Són masses. 30 segons cadascú. Bé, jo és que he fet una exposició i he demanat, si us plau, si es podia reconsiderar per 20 metres no donar la volta, i és que no m'heu contestat. Per això he dit, carai, no sé... Entesos, ara contestaré. Hola, jo molt ràpid, només volia preguntar si hi ha alguna informació més sobre l'Institut de Secundària. Gràcies. Aquí Anna, l'Anna i el Sebas. Jo només volia, perquè el que diu el senyor Llorenç de que al CUAP li han dit a una persona que no li toca aquesta zona, perquè no se'n vagi la gent d'Horta pensant que si es troba malament a la Barceloneta han de venir al CUAP d'Horta. No. Podem anar a qualsevol CUAP de la ciutat sense cap problema i ningú li dirà mai que no li toca aquella zona. Els CUAPs es pot anar de qualsevol barri que t'hi trobis malament. No has de tornar al teu barri perquè t'atenguin. Gràcies, Anna. Merci. Sebas, molt ràpid. Penso que s'hauria de mirar, suposo que els barris ja s'està fent, però s'hauria de mirar de que les zones de càrrega i descàrrega, que realment sí que sembla que en facin falta, que no hi hagi camions aparcats a la zona de càrrega i descàrrega. Són de càrrega i descàrrega és per això, per carregar i descarregar, no perquè un vehicle que té la seva botiga a prop el tingui tot el dia aparcat. I d'això n'hi han bastants. Doncs sí, gràcies. Ja ha marxat. Per aquí al mig hi havia alguna paraula abans? Aquí al mig i després al senyor Molines. I després... Esto es una cosa que no tiene que ver nada con la reunión. En la escuela, en el parque de la unidad, lleva ya desde antes del verano saliendo agua por debajo de las escaleras. Se ha llamado a agua, se ha llamado al ayuntamiento, y todavía sale agua. Es que va a haber restricción de agua y aquello va a estar saliendo. Llevamos ya 3 o 4 meses. Solamente era esto, gracias. Gracias. I aquí la última, Molines, i després el senyor de rectoria, ja està. Sobre el paisatge urbà. Que el carrer Salses té una certa harmonia i ara cap als números entre el 40 i el 60 hi han fet una casa de pisos que està al jardí retirat, però la tàpia del carrer l'han fet negra del tot, que perd tota l'harmonia, i això aquí a Horta s'ha cuidat de que tingui una certa harmonia. Jo tinc una pregunta respecte a lo de les llicències d'obres. Jo tinc una casa que tinc problemes de teulada, tindria que fer millor la teulada nova. Aquest tipus de reparacions es poden fer o hi ha algun tipus de problema? Depèn. Ara respondrem a tot, sí. Sí, era l'últim. Ja està, doncs estàvem així. Serà difícil, però bueno. Teresa i Associació de Veïns, sincronitzar els sensors a les 12 de la nit. El que sabem fins ara és que és un servei que es fa des de ciutat, que no està sincronitzat amb l'horari del transport públic, que en un altre punt havíem fet consultes anteriorment per veure si era possible i que la resposta que hem rebut és negativa, que aquest servei acaba a les 11 i que no es sincronitza. Entenem molt bé la demanda i crec que hem de seguir treballant i seguir picant perquè aquestes coses puguin ser compatibles. És de vida quotidiana, espero que no n'hi hagi molta gent gran a les 11 de la nit encara tornant per als autobusos i tal, però és necessari poder treballar perquè les coses funcionin d'acord d'una manera raonable. Jo, per intentar explicar els perquès i no només dir sí, sí o sí, no, aquest ascensor està bastant allunyat del veïnat més proper, però el que passa amb altres ascensors, i per això l'horari és aquest, és que hi ha afectació de soroll als veïns que viuen més a prop i per això es limita amb l'horari. I per tant hem de mirar si en aquest cas concret es pot ampliar o no, però que s'entengui també el per què hi ha aquesta limitació a les 11, que és perquè tenir l'ascensor a les
4 del matí amb el traqueteo d'això, és aquesta, un segon. Jo us explico el perquè, perquè el Víctor ha dit, ens han dit que no, però també és important, diguem, que siguem conscients, perquè els veïns de més a prop potser acaben queixant-se del soroll de l'ascensor si s'allarga amb la nit, els veïns del carrer Tossa o de les escales o així. I per tant, aquesta és l'explicació que ens van donar, que ja vam traslladar a l'associació de veïns al setembre i que ho podem seguir treballant, però que sapigueu que és per això, que no és una mania de l'Ajuntament de tancar els ascensors a les 11, que és per la... Sí, és una hora, ja ho sé, ja s'ha entès. El que dic és el per què hi ha aquest horari més limitat que no en el metro, que el metro està sota terra. Seguim, la Maria Rosa ens deia el carrer Pere Pau, Sant Pere Miquel, el paviment està malmès, cert, absolutament cert, per això no volem que els cotxes i els vehicles hi passin contínuament per allà com a la seva sortida del barri. Per tant, entenem que les propostes de la Superilla doncs, milloraran el que és el parc rodat per allà i per tant el paviment tindrà més durada i estarà millor. No puc dir res més que si cal doncs, pactarem una visita amb l'associació de veïns per seguir repassant tots els punts com fem habitualment i segur que no només en sortirà aquest. Vale. Les manques de càrrega i descàrrega són evidents, hi ha una certa tolerància en alguns moments del dia perquè aquestes es puguin fer i per tant sí és cert que veiem cotxes a sobre del lloc on han de ser-hi. Mirarem que s'ordeni millor. També és cert que moltes vegades ja aquestes places estan ocupades per vehicles que no els hi pertoca, que no són per aquesta funció i bueno, hi ha un cert incompliment de lo que s'hauria de fer. Estem a sobre. El carrer Chapí, la proposta que fem és la d'evitar aquest doble sentit i en aquesta és la nostra voluntat, així s'ha expressat majorment el sentit de tot aquest procés i entenem que la millora al barri vindrà perquè aquí s'eviti un doble sentit, que ara mateix està sent un dels punts negres del barri i la solució és que seguiu sortint per on ara podeu sortir, que és carrer Chapí avall i agafar les vies bàsiques si voleu accedir a altres llocs, ja sigui costat Besòs o sigui costat Llobregat. I aquesta seria la resposta. En principi no es contempla el mantenir el doble sentit al carrer Chapí. Se'ns preguntava també si celebrava com estava el tema de l'Institut de Secundària. Seguim treballant en planejament estem treballant en planejament ja el document necessari per poder ubicar un institut a la part alta de la Clota tocada al passeig de la Vall d'Hebron. En principi és un institut que estaria al costat de la peça educativa que ja són l'escola Pau Casals i l'escola Bressol al Cargol, crec que es diu aquella, i bueno, contemplaria tota una peça educativa que entenem que estaria ben comunicada i també molt ben comunicada amb el futur parc de la Clota, que haurà de lligar la part de dalt i de baix. Què em deixo? Sobre el paisatge urbà, ens deia el Molines que s'ha de tenir cura d'aquestes cases, que ens passen coses. Sí, per això hem fet aquesta suspensió, per poder determinar quin grau de protecció han de tenir tot aquest àmbit, si és que ha de millorar-se aquest grau, si és que han d'entrar a catàleg alguna dels edificis que ara no hi estan. Sense aquesta suspensió doncs, han passat aquestes coses. S'havien fet abans, s'havien donat permisos que corresponen a la llei actual i al dret que tenen ara mateix els propietaris. Sobre les obres aquestes més concretes, quasi que fem ja una consulta amb serveis tècnics perquè no sé si és una obra major, no modifica volums, haurem de veure quina és l'obra que proposeu per veure si es pot fer o no es pot fer. Vale. Se'ns deia també sobre les aigües que surten de l'escola Bressol Vall d'Aura. Sí, som coneixedors, hem anat a visitar-les també i sabem quin és el problema. És una fuita que afecta a tot el pati de l'escola i que acaba rajant escales avall. L'aigua està oberta mentre funciona l'horari escolar i també quan obren a la tarda per netejar-ho. Sabem que tant la direcció de l'escola Bressol com Consorci estan a sobre del problema amb Aigües de Barcelona i estan buscant quina és la solució correcta, que no està ben bé a les nostres mans tècniques, però sí que estem al cas del que està succeint i apretant perquè la solució vingui el més ràpid possible. Llavors, gràcies. Sí, passa en moments perquè l'aigua no sempre surt quan es tanca, sinó que està acumulada i va acabant caient, però és cert que si l'aixeta no es tanca sortirà l'aigua.
la instrucció que té l'escola és tancar l'aixeta fora de l'horari escolar, però òbviament no podem deixar sense aigua l'escola Bressol mentre n'hi ha horari. No sé si em deixo alguna cosa, segur que sí, me la recordeu? El parc de la unitat, prenem nota, no és una qüestió que no pugui ser possible, valorem a veure quins són els punts que la ciutat té previstos, doncs incorporar nous punts de verds, i si no faríem a veure quin és el mòbil quan passa el camió perquè tingui també una ruta que es pugui apropar a aquesta part del barri. N'hi havia també el que ha preguntat Olson, el carrer Porto 12. Carrer Porto 12 és una peça que queda fora de la suspensió perquè tenia un certificat d'aprofitament previ, aquesta, i el que no podem fer amb aquesta suspensió, que la voluntat és protegir aquest patrimoni, ho estem intentant fer amb la negociació amb el propietari. Per tant, el millor que està podent passar ara és que aquesta finca no estigui derruïda, perquè en teoria i amb el dret a la mà doncs el propietari podria fer-ho, i per tant esperem que aquesta negociació doncs ens porti a doncs establir una certa relació amb la propietat que ens permeti doncs salvar la peça o almenys posar en valor tot el màxim possible aquest espai. Seguim amb ell i seguirem informant-te també de com avancem. Ara mateix estar al mateix punt que algun dia vam parlar, que és exactament aquest que us he explicat ara. I ara no sé si em deixo alguna cosa més en concret. Hi havia la pregunta del semàfor, que sí. No es contempla recuperar el semàfor, s'ha explicat abans, perquè es va veure que el fet de tenir el semàfor feia que els cotxes anessin amb més velocitat que no actualment com està la configuració del carrer, amb el pas elevat que obliga a ralentir el pas. A més, com que tot aquest àmbit, com ha explicat el Víctor fa un moment, ha d'acabar sent plataforma única des del carrer Rajoler fins a aquest mateix pas de vianants que ja està elevat, entenem que els cotxes circularan amb una velocitat baixa, seran cotxes només dels veïns i per tant per fer l'últim desplaçament d'entrada o sortida del barri, i per tant entenem que no cal recuperar aquest semàfor, sinó mantenir aquesta prioritat pels vianants, que és la que vam crear amb aquest pas de vianants. Molt bé, i abans de finalitzar sí que m'agradaria recordar-vos que avui és l'últim dia que hem tingut aquí en aquest centre cívic doncs l'exposició dels 50 anys de l'arribada del metro a Horta. La veritat, una exposició doncs molt bonica, i que a més no, doncs, ha tingut amb documentació ben antiga, no, doncs, de fet del propi comissari de l'exposició, el Joan Termes, molt conegut per tots vosaltres, no? Doncs fotografies acumulades al llarg dels anys, que jo crec que està molt bé que haguem pogut contemplar entre tots. Gràcies per aguantar fins a aquesta hora i ens veiem a la propera. Merci. Molt bé. Et vull preguntar, escolta'm una cosa.